Benvinguts, benvingudes al, de nou a aquest seminari que feu mensualment, seminari d'interventors i interventores, secretaries i secretàries interventores de moltes ciutats i pobles de Catalunya. Així que els benvinguts i benvingudes els que esteu aquí a la sala i els que esteu seguint-ho des de la feina o des de casa. No sé des d'on esteu fent tot això. Ens presentem en primer lloc el... A la meva dreta tinc en Bruno González Valdelief. Ell és responsable de l'equip d'anàlisi de dades de l'Oficina Antifrau de Catalunya. I jo, company seu, sóc el cap d'àrea de formació, tots dos treballant des del 2010 a l'Oficina Antifrau de Catalunya, que com tots ja sabeu, molt probablement doncs, tenim un doble vessant, no? Una banda tenim el vessant investigador, no sé si l'heu patit mai, us han demanat mai alguna cosa a l'Ajuntament, i per altra banda tenim el vessant del qual treballem més el Bruno i jo, sobretot el vessant preventiu. No? I des d'aquesta perspectiva avui us voldrem compartir amb vosaltres, des de diferents perspectives, el tema de la gestió de riscos per a la integritat. Estarem aquí juntes i junts durant una estona, més o menys entre 3 i mitja i 4 hores, en funció de tot plegat. Dir-vos que podreu formular preguntes als que esteu en sala a través del micro i als que esteu a través de la sala de Zoom, doncs a través, o, com tingueu més costums, si a través del chat o a través de preguntes i respostes, que és una altra eina que té el propi chat. Entremig d'això farem un petit descans, una estona de descans per fer un cafè. Els que estigueu a casa també tindreu dret a cafè. Anunciarem el temps perquè pugueu fer el càlcul des de casa. Els d'aquí, doncs, més o menys sol ser de mitja hora, segons el que em deien, no? Que teniu costum de fer. I per tant, doncs, això és una mica el que funcionarem. Més o menys l'estructura de la sessió d'avui serà una part més expositiva, diríem, per part nostra. Anirem intercanviant... Perdoneu, he fet una cosa que no es fa mai, que és no tancar el mòbil. Doncs estructurarem intervencions dels dos expositives, no? Anirem intercalant aquestes exposicions i d'altra banda acumularem aquestes preguntes, si n'hi ha algunes que no poden esperar perquè són de comprensió sobre el que estem explicant, podeu interpel·lar-nos i les contestem, si no, doncs al final, per ordenar una mica més, i també farem una part pràctica al final, farem un cas pràctic del qual n'explotarem una mica algunes preguntes que podreu fer, podreu participar-hi des de la sala i des de casa, a través dels mòbils o a través d'ordinadors, tauletes i demés, a través d'un programa que es diu Mentimeter, que és un programa de respostes estadístiques. Molt bé, dit això, anem a compartir en primer lloc aquestes dues perspectives. La perspectiva de la gestió de riscos per a la integritat, diríem, més clàssica del mètode d'anàlisi de riscos, que és comú a moltes altres àrees, no només a la integritat, no? A la salut laboral, als riscos mediambientals, als riscos de salut. El mètode en si té moltes similituds en aquest sentit, però nosaltres el que hem fet, lògicament, és basar-nos en el mètode, però clar, a la que entres en els factors de risc, òbviament tot ja té una especificitat pròpia del que és el treball en aquesta àrea de riscos. La segona perspectiva que us aportarà el Bruno l'explicarà més ell ara quan us expliquem els objectius, no? Però en tot cas va més vinculada al que és l'anàlisi de dades, no? I la cerca d'alertes i de dades que ens puguin ser útils a l'hora de gestionar aquests riscos, no? Aquesta és una mica la doble perspectiva, esperem que sigui del vostre interès i comencem, si és així. En primer lloc, veureu aquesta taca groga. La taca groga indica perspectiva més clàssica, no? Els objectius que perseguim en aquesta part, que anirem compartint,
Són bàsicament 5 objectius, 5 àrees de contingut. Una primera part molt bàsica, que segurament molts de vosaltres ja coneixeu, molts conceptes que aquí voldré compartir, però el que voldria és tenir-los compartits, que entenguem tots el mateix sobre aquests conceptes per implantar una política d'integritat, per implementar-la, doncs quins conceptes hem de tenir compartits. Veurem doncs, el concepte de risc, el concepte de corrupció, el concepte de conflicte d'interès. Aquests són els conceptes sobre els quals voldria compartir, i això, òbviament també el concepte d'integritat, no? Sobre el qual ens hem basat la sessió. El segon element, el segon objectiu seria identificar els elements d'un sistema d'integritat institucional. Per tant, aquí el que veurem és com la metodologia d'anàlisi de riscos, d'alguna manera, en què es fonamenta, quines són les bases del mètode i com va parar aquest mètode a un sistema integral, no? d'integritat d'una institució, en aquest cas, sobretot d'un ajuntament, no? O d'una diputació, o no? de qualsevol institució en la qual vosaltres estigueu actuant com a professionals. El tercer objectiu és com valorem l'oportunitat que suposa endegar plans d'integritat i integrar-los en el model de gestió. En un moment en el que ens trobem en aquesta voràgine des de fa ja finals del 2021 sobre el tema de plans de mesures antifrau que us ha tocat de ple, no? Doncs emmarcarem una mica com això és una oportunitat, en realitat, de gestionar diferent tots els fons d'una manera més íntegra i com extrapolem aquesta metodologia de plans de mesures antifrau cap a la resta de fons públics. No? Aquesta és una idea també que és una idea força que voldrem compartir amb vosaltres. El quart objectiu és disposar d'una metodologia de treball per sensibilitzar internament a les persones, a tots els servidors i servidores públiques. I finalment, creiem que tot això funciona perquè les institucions tenen un sistema de referents. No? Sobretot les institucions grans no poden estalviar-se de trobar, diríem, dintre de cadascuna de les unitats en les que està organitzada, referents sobre integritat. No? I això voldrem fer una breu reflexió sobre aquest tema perquè el sistema funcioni. No? En realitat no podem fer-lo funcionar d'una manera centralitzada, no sé que el nostre ajuntament sigui molt petit o el nostre, no? Consell comarcal sigui suficientment petit com perquè ho puguem fer. Bàsicament això són els objectius de la primera part. Anem a veure els de la segona part. Bé, bon dia a totes i a tots. El Jordi ja m'ha presentat. Com ha dit, soc des de l'any 2020, més o menys, el cap de l'equip d'anàlisi de dades. Això és un petit equip que es va crear a l'Oficina Antifrau de Catalunya el 2020 per tenir el que podria dir, per utilitzar la terminologia que és bastant habitual avui en dia, un projecte propi de Big Data, d'aprofitar les dades i posar a treballar les dades al servei de la missió i de les funcions concretes que té l'Oficina Antifrau. Es va dissenyar doncs, un projecte inicial intentant ser el més concrets, no ficar-nos en coses que algun dia sortirà alguna cosa, sinó anar a passos, pas a pas. I un dels primers productes d'aquesta iniciativa de dades de l'Oficina Antifrau va ser un informe que vam publicar, un estudi que vam publicar l'any passat sobre sistemes automatitzats d'alerta en l'àmbit de la contractació pública. Parlaré d'alguns dels elements d'aquest estudi, potser alguns ho heu vist, està penjat a la web de l'oficina, i la idea, a grans trets, és la següent. La filosofia subjacent, diguem, a aquest estudi. Estem al segle XXI, cada vegada més vivim en un món on la nostra activitat es desenvolupa, tant la professional com la personal, en l'àmbit digital i cada vegada més hi ha dades sobre el que fem, dades sobre la nostra activitat, dades sobre els fenòmens que ens envolten i aquestes dades que fa 10 anys, quan jo vaig arribar a l'oficina, una de les primeres coses, a mi aquest tema sempre m'ha interessat, que vaig fer doncs, va ser demanar al responsable de sistemes, escolta, no podríem fer un sistema informàtic que agafés les dades de l'organigrama de la Generalitat per tenir-ho
en un Excel i tot això. I em va mirar i em va dir, Bruno, estàs al·lucinant, això només ho poden fer els bancs i el Centro Criptológico Nacional o la NSA dels Estats Units. Això no és possible. Això era el 2010, probablement tenia raó, però en aquests 10 anys han explotat la quantitat d'eines informàtiques a l'abast de tothom, de gent que es dedica a això i, per tant, aquest món de les dades i de la tecnologia per explotar les dades està a l'abast ara de qualsevol que tingui un interès. I llavors la idea és, bé, doncs aprofitem aquest context tecnològic i aquestes eines, que no cal ser Indra ni ser el govern per poder posar-les a treballar al nostre servei amb recursos molt modestos, programes que la llicència costa 50 euros a l'any, doncs es poden fer coses molt interessants i posem-les a treballar al servei, diguem, de les funcions que tots hem de desenvolupar, no? Llavors, concretament els objectius que des d'aquesta perspectiva més tecnològica, més de les dades, em plantejo avui en dia és, primer, doncs, presentar-vos algunes idees generals, alguns conceptes, quan parlem d'això de les dades, de què estem parlant realment, com funciona això de pensar en clau de dades. Segon objectiu, quan us dic aquesta cosa que sona tan bé, apliquem la tecnologia i les dades al servei de les nostres funcions, això en què es tradueix a nivell més concret? I un pas més, diguem, en la concreció, identificar, primer, els referents, ja existeixen alguns, segurament, esteu patint probablement el Minerva de l'Estat. Abans del Minerva hi havia, a nivell de la gestió dels fons europeus, l'Aracne, l'eina de la Comissió Europea. Aquests són uns referents, hi ha d'altres referents molt interessants a València, per exemple, el sistema Saller. Doncs quins són aquests referents i quines són les idees clau importants i quina és la metodologia que s'ha de seguir quan es diu, vale, molt bé, doncs escolta, Bruno, m'has convençut, vaig a intentar aplicar això, doncs hi ha una sèrie de passos, ja us avanço, si alguna empresa us ofereix, escolta, tenim el programa amb totes les alertes necessàries, probablement us estan venent fum, no es tracta d'això tampoc, o sigui, això ho deia un dels tècnics que gestionava el sistema Saller de la Comunitat Valenciana, deia, això s'ha venut com si en un pendrive hi havia el sistema Saller, s'instal·la en el nostre sistema i llavors apareix tot el que està malament. Això no és. I tampoc té massa sentit que sigui així. És més una qüestió que parteix de la vostra experiència com a òrgans de control intern, la identificació d'on estan els problemes, això ningú millor que vosaltres ho pot saber i en funció d'això llavors dir, vale, doncs, com que sé que els problemes estan en la contractació menor, en els conflictes d'interessos, en la col·lusió de les grans empreses que presenten ofertes a les nostres licitacions, doncs dissenyarem, aplicarem, desenvoluparem les alertes concretes que ens simplifiquin la feina. I com que això dit així sona molt bé, però es tracta d'anar al més pràctic possible, doncs acabarem, abans de passar, diguem, a la part més pràctica i més interactiva de vosaltres, donant un exemple més concret d'una cosa molt, molt específica, molt senzilla, i que de fet ja existeix. L'exemple està tret d'un cas real d'un ajuntament que ja ho té implementat d'una d'aquestes alertes. Això és el que hi ha per part meva, però comencem amb l'aproximació més clàssica del Jordi. Per tant, endavant. Molt bé. Anem a veure doncs, aquests conceptes primer generals que voldria compartir amb tots vosaltres, els que esteu aquí i els que esteu a casa. Què entenem per risc? Aquesta és la primera... Quan nosaltres, clar, si per nosaltres és important parlar de gestionar els riscos de corrupció, parlar de gestionar els riscos per la integritat, la primera idea és què entenem per risc. I normalment per risc s'entén una cosa negativa, alguna cosa, una perspectiva pessimista sobre la gestió, quan és el contrari. Diríem, nosaltres ho entenem com una qüestió que va molt vinculada i que és la base de la prevenció. Per tant, el primer que la perspectiva del risc ens entén, o el concepte de risc, és que en primer lloc és una possibilitat de dany, una possibilitat de lesió, de pèrdua, de responsabilitat o altres efectes negatius. És veritat que nosaltres preveiem que puguin arribar a passar. No? Que nosaltres preveiem que puguin arribar a passar. La nostra experiència o les nostres dades o el que sigui, el que ens diuen és que això pot arribar a passar. Si ho preveiem, normalment és que perquè la nostra organització, la nostra institució, diríem, té unes certes vulnerabilitats. Vulnerabilitats
d'on poden venir? Vulnerabilitats en els processos, vulnerabilitats en l'organització pròpiament, vulnerabilitats pròpies de la gestió, vulnerabilitats perquè nosaltres sempre hem actuat d'una certa manera, amb una certa inèrcia, vulnerabilitats, aquestes serien totes internes, o externes, perquè les normes no són prou clares, perquè les normes donen, lògicament, i així està bé que sigui, no? Diferents punts de vista interpretatius que deixen escletxes i, per tant, tot això genera una sèrie de riscos. El que sí és important, quan un ha de treballar amb aquesta, diguem, sobre aquest fil ferro, no? Així, caminant sobre fil ferro, doncs ha de saber que ha de ser-ne conscient d'aquests riscos, perquè l'important és que si valorem la probabilitat i fins i tot la gravetat de que aquest risc esdevingui, l'important és que això es pot gestionar. Si som capaços de valorar-ne la probabilitat i la gravetat, això som capaços de gestionar el risc. Si no som capaços d'identificar-lo, no? Aquesta, a partir de l'experiència, a partir de les dades o a partir de tot el que tinguem al nostre entorn, a partir d'escoltant persones que estan treballant al nostre entorn, no podrem gestionar-lo. Per tant, aquesta és una primera idea, no voldria detenir-ne més perquè jo crec que és prou òbvia i podem deixar. A què ens referim quan parlem de riscos per la integritat? Bueno, tenim riscos. Referits a què quan diem per la integritat? Hi ha tres esferes importants. La primera, més concreta, més específica, més tancada, per dir d'alguna manera, més ben definida, és aquella que va al voltant de la corrupció. Malgrat que corrupció no és un concepte que trobareu al Codi Penal, corrupció està definida internacionalment i acceptat a tot arreu, que és l'abús de la posició pública en benefici privat o el perjudici intencionat en benefici privat. D'una manera o d'una altra. Aquest micro i avui no som amics. Aquesta és una primera idea. No? I el benefici està definit de diferents maneres. El benefici pot ser simplement econòmic, nosaltres estem aquí envoltats d'interventores i interventors, ho podeu definir tot. Segurament tots els beneficis poden traduir-se a nivell econòmic, però també hi ha doncs, beneficis a través d'informació doncs, privilegiada i altres tipus. Pot prendre altres tipus. Pot ser el benefici present o pot ser una promesa de futur. El benefici pot tenir, per tant, ser per mi també o pot ser per terceres persones. Per tant, corrupció és això, bàsicament és aquest. Per tant, quan parlem de riscos per la integritat parlem de corrupció, però parlem també de més coses. Si ens mirem la Unió Europea, veurem que també podem parlar de frau o perjudici intencionat, no? En un sentit més ampli, no? En el sentit també de frau com no només el frau econòmic, sinó també el frau documental, no? Aquest engany, diríem, que un fa directament doncs, per omissió o per acció, no? Per acció o per omissió, que intentant enganyar d'alguna manera a la institució per obtenir aquest benefici també. Per tant, és un perjudici intencionat, sobretot en el pressupost de la institució. No? Diríem que té unes conseqüències econòmiques directament. I encara hi hauria una tercera esfera que englobaria més aspectes, no? Quan ens referim i parlem de riscos per la integritat, que són totes les conjunt d'irregularitats, diríem, que tenen com a conseqüència perjudici per al pressupost, però que poden ser intencionades o no intencionades, però que igualment causen aquest perjudici. Per tant, també ens hi referim, quan parlem de riscos, a aquest àmbit, diríem, que dius, bueno, no, és que no volia fer-ho intencionadament, és per incompetència, és per, no, és per desconeixement. Bueno, és una irregularitat i està dintre de l'àmbit de risc i, per tant, l'hem de considerar perquè l'hem de gestionar. D'acord? Seguim. Si ja no hi ha cap dubte, tirem endavant. Per tant, corrupció com a acte d'abús a la posició pública, benefici directe, econòmic, d'altra naturalesa, tal, ho acabo de dir. I no podem confondre corrupció, que moltes vegades es confon amb conflicte d'interès. Conflicte d'interès és un risc. El conflicte d'interès és un risc que té unes característiques particulars, específiques. És una situació de risc que ocupa, per tant, que aquí pot
en el nostre àmbit, que estem parlant d'esfera pública, que pot incórrer i una persona que ocupa una posició pública, que té uns interessos particulars legítims, ningú pot, diríem, desprendre's de les seves relacions familiars, afectives, del patrimoni, de segones ocupacions, d'aspiracions professionals, etc. Tot això forma part, és inherent, forma part de la motxilla que portem tots a sobre, però el que sí que té de risc tots aquests interessos particulars legítims és que podrien esbiaixar l'objectivitat, la imparcialitat de les decisions o dels judicis que jo faig, que hagi d'emetre per mi o per terceres persones. Quan el legislador, diríem, legisla sobre conflictes d'interès, el que vol protegir sobretot és aquesta objectivitat i imparcialitat i fins i tot un tercer principi, que és el de confiança ciutadana. La confiança de la ciutadania, que té dret a una bona administració i que, per tant, és important que això ho tinguem en compte. Per tant, un altre concepte que d'alguna manera voldria compartir amb vosaltres. Fixeu-vos que parlo d'interès i no d'interessos, perquè el que aquí hi ha que es confronten en aquest cas és el deure professional contra l'interès particular. Aquesta és una idea que queda aquí. I finalment, el tema de la integritat. No? Aquí he posat la definició de diccionari, però ens interessa més veure que integritat o una persona íntegra, si parléssim en l'esfera privada per un moment, a l'esfera personal, parlaríem d'alguna persona que és coherent amb els seus principis, no? Que actua, que una persona solidària no ho és perquè ho digui, sinó és perquè actua d'una manera solidària. No? Si això ho traslladem a una organització, fa molt complexa, diríem, la idea de la integritat, perquè el que és la integritat d'una institució és una suma agregada de conductes consistents i coherents entre principis, valors i normes que estan presents al nostre ordenament jurídic, o diria, sigui hard law o soft law, però que estan, diríem, en els codis ètics, que estan també, no?, a totes les normes que regulen o orienten les nostres conductes, però que tenen repercussió en els nostres processos, és a dir, com afecta, no?, el tema de la igualtat en el procés de selecció, no?, com afecta, no?, etcètera, no?, que ja coneixeu perfectament. Per tant, com es reflecteixen tots aquests principis en els processos, en els conductes i sobretot també en els resultats, no?, que nosaltres donem cap a la ciutadania, que no oblidem, són els principals, diríem, destinataris de les nostres actuacions, amb qui a nosaltres hem de pensar sempre quan prenem decisions de qualsevol tipus. Per tant, integritat és un repte, no és, és una finalitat en si mateixa, és molt difícil d'aconseguir que, no sé, m'imagino l'Ajuntament de Barcelona amb més de 15.000 servidors públics, no sé si n'hi ha més i tot, molts més, em sembla que em quedo curt, és difícil, no?, que pugui obtenir, digui, no hi ha ningú que no transgredeixi en algun moment aquests principis, no?, és difícil, no?, i si parlem de Catalunya, que n'hi ha més de 380.000, doncs això és complicat. Per tant, simplement això és un repte, el que hem d'insistir, treballar-hi per i treballar-hi d'alguna manera, veurem amb quin mètode, amb quin sistema podem fomentar la integritat. Ja per anar acabant aquesta part de conceptes més bàsics, tenir un punt de partida sobre la prevenció. És una fórmula molt més senzilla que qualsevol altra, però quan hi ha accés a recursos públics i capacitat de decisió, hi ha riscos per la integritat. D'acord? Això és un tema que heu de posar-vos-ho ja, adquirir-ho i assimilar-ho, perquè és així, i veiem que totes les funcions públiques intrínsecament són vulnerables als riscos de corrupció, frau o irregularitats, totes. Si les repassem una mica, la contractació d'obres, béns i serveis té riscos, no?, perquè hi ha la possibilitat que algú abusi, no?, de la posició pública en benefici privat, sobretot en aquest tipus de funció pública.
quan hi ha gestió del patrimoni i del pressupost hi ha riscos també. Això és obvi també, hi ha diners, hi ha pressupost, hi ha manera d'esbiaixar. No? Quan hi ha gestió de persones, processos selectius, processos de promoció, processos retributius, tot això forma part de la gestió de les persones, no? Els plans de carrera, aquí hi ha possibilitats de gestionar això d'una manera que no sigui... I hem de ser-ne conscients, bàsicament. Quan fem certificats, registres, quan donem ajuts i subvencions, un altre àmbit, no? Tota l'activitat de foment, és important que això sigui així, que tinguem en consideració que hi ha molta possibilitat doncs, de ser molt arbitraris en aquest sentit i per tant els riscos se'ns presenten com a molt importants, donant llicències i permisos o en tota la part de control i inspecció. És a dir, tornem-hi, totes les funcions públiques, segurament aquí me n'he deixat, però aquestes són les que ens semblen més importants i ja contenen en si el risc d'abusar-ne en benefici privat. Per tant, haurem de tenir metodologia per poder gestionar tot això. No només ser-ne conscient, sinó dir, bueno, i ara què faig amb tot això? Com ho faig? Ens cal, per tant, un canvi de paradigma i tota aquesta planificació que ens ha vingut ara ens ajudarà a fer-ho. No? El paradigma inicial, o només la perspectiva habitual, la perspectiva que diríem els clàssics de la gestió de riscos, en dirien la perspectiva més contingent, ens diu que estem centrats en el dany. No? Centrem quan passa alguna cosa, nosaltres actuem tard. Tard i perquè realment el que fem és reaccionar. Quan tu reacciones el que fas és improvisar, depèn de la sort de que cada actor, els polítics, qui sigui, no? Doncs actuen amb certa, doncs, bueno, amb certa improvisació més o menys afortunada. Intentem minimitzar, no? Les repercussions, les conseqüències, els efectes, però realment depèn del context que això ens en sortirem bé o no. Segurament seguirem lesionant d'alguna manera la confiança de la ciutadania, seguirem, no?, lesionant una sèrie de principis que d'això i això ja estarà, ja haurà passat, el primer dany ja haurà passat. Podem aprendre pel futur? Segurament sí, però ja hem arribat tard. No? Aquesta improvisació el que genera és que no s'acaben visualitzant les responsabilitats, en realitat genera un alt percentatge d'impunitat. Aquest és el model de la contingència, de la reacció sola. Sí? El que nosaltres, òbviament, propugnem, i a més des d'on venim, no?, des de la direcció de prevenció, és el model de la prevenció, que és una rèplica, diríem, de tot l'altre model, però canviant els paràmetres i els punts de partida, no? Les referències. En primer lloc, en comptes de centrar-nos en el dany, centrem en el risc. Per tant, és una perspectiva de miro abans de que passi. No? I per tant, miraré abans des d'una manera preventiva, amb accions preventives, valorant que la probabilitat de que això ocorri no passi. No? Aquesta és la primera. Per tant, en comptes d'una reacció, jo tindré una resposta preparada. Si passa això, jo faré això. No? No concebríem un edifici com aquest de l'Escola d'Administració Pública sense una anàlisi de riscos sobre incendis, no? O sobre, no?, qualsevol alerta. És a dir, aquí ja està previst, hi ha senyalitzacions que ens ja ajuden a pensar, ja ha pensat segurament un sistema d'evacuació de tot l'edifici. Per tant, tot això està pensat abans i pensat en mesures preventives com segurament s'impedeix fumar, els materials són ignífugs, etcètera, etcètera. No? Tot això és preventiu i alhora la contingència també està planificada. És diferent de la improvisació. Per tant, si l'avaluació de riscos té una bona metodologia, defineix bé qui seran les persones que hi participen, quina implicació tenen, ens definim també quins plans d'acció, no? Dates, responsables, col·laboradors, recursos que necessitem, etc. Això que aquí he posat d'exemple el pla de mesures antifrau, que és un dels exemples que ara vivim, no?, i convivim amb ell,
Però podria ser, abans nosaltres que existissin els plans de mesures antifrau, propugnàvem el mateix. Per tant, la nostra premissa sempre és que qualsevol fons públic, no cal que sigui vinculat als fons Next Generation ni a la resta de fons europeus, ha de tenir un pla de gestió de riscos, no? Per a la integritat, perquè sigui ple. Per tant, tot això el que farà, assignant clarament tasques i responsabilitats, el que farà és generar una sancionabilitat, i poso entre cometes, indispensable, és a dir, sancions proporcionals a la possibilitat de transgressió. No? No és el mateix una transgressió, diríem, una irregularitat, que un suborn. No? La resposta ha de ser proporcional a cadascuna. No és el mateix actuar amb una resposta sancionadora del dret penal que del dret administratiu, que una simple reconducció d'una persona que segurament amb una reflexió feta per un referent o per un cap o per una cap, pot reconduir la seva situació, reflexionar i que no actuï més. Per tant, fixeu-vos, no? Diríem, la sancionabilitat no vol dir només dret penal, no vol dir només dret administratiu, vol dir moltes vegades reflexió i reconducció. No? Aquesta és la idea. Aquesta és la perspectiva de la prevenció. Més conceptes generals. Ara de color gris. Anem a veure en algun mètode d'anàlisi. Aquest codi de color, si és que és quan es va canviar fa uns anys la imatge de l'oficina antifrau, es va establir un codi intern de colors subcorporatius, el groc és el color de la direcció de prevenció, i quan es va crear aquest equip de dades, doncs vam dir, escolta, necessitem un nou color per nosaltres, i va tocar aquest gris verdós, que personalment m'agrada molt. Bé, conceptes generals d'aquest àmbit de les dades. Començaré amb una cosa que tots heu sentit en algun moment, però que jo crec que és bo que ho recordem, perquè forma part de la nostra quotidianitat. I el que és quotidià tenim tendència a donar-lo per suposat i a deixar de ser-ne conscients. Pràcticament tota la nostra activitat cada dia genera dades que estan en algun lloc. Afortunadament per nosaltres no estan totes aquestes dades sobre tot el que hem fet en el mateix lloc, perquè llavors això seria el 1984 de George Orwell, però estan en algun lloc. Pensem-hi, dediquem-hi uns segons, no? Ens aixequem i mirem el mòbil i mirem les xarxes socials, Google, Twitter, Facebook, Instagram, etc. Registren totes les nostres interaccions, tots els nostres clics, els vídeos que mirem. Això en algun lloc, en les seves bases de dades, anonimitzat o no, però està registrat. Durant el nostre dia, jo personalment, doncs, desenes, potser centenars de vegades faig una cerca a Google. Google les té totes. Si algun dia entreu al vostre perfil de Google, podeu mirar el vostre historial de cerques. És inquietant. El meu germà sistemàticament cada 3 mesos es dedica a entrar i a dir, vull que ho esborreu. Jo no sé si realment ho esborren els servidors de Google, com a mínim surt el seu historial de cerques, però jo estic convençut que si s'analitzés un psicòleg del nostre historial de cerques es podria fer una idea bastant fidel de com són, què ens interessa. Treballem cada vegada més amb tramitadors, amb suports digitals, cada vegada més l'administració pública i el procediment electrònic doncs es va implantant amb problemes, amb molts moments d'histèria perquè no funciona el sistema, perquè s'ha caigut el servidor, però deixem un rastre digital i l'objectiu és que tot el que fem en el nostre dia a dia professional doncs estigui registrat en algun lloc i per tant hi hagi dades d'això. I quan arribem a la nit i estem rebentats i volem posar la neurona a relaxar-se, doncs mirem sèries i mirem pel·lícules i Netflix, HBO, Amazon Prime Video també tenen a les seves bases de dades registrat quines pel·lícules ens interessen, quins tipus, i per això ens fan aquests suggeriments de si has vist Juego de Tronos segurament t'interessa també això. Per tant, es genera dades de tota l'activitat humana a tot arreu. Això és una realitat, està aquí, i aquestes dades, primer, ara tornaré sobre aquest concepte, té una paraula que hi arribaré, però és l'entorn en el qual ens desenvolupem. ¿Vale? Això ho hem de tenir present i no ho hem d'oblidar. ¿Vale? Llavors,
quan parlem de dades, aquesta paraula anglesa, data driven, m'agrada molt perquè és molt senzilla i aquí doncs, utilitzem moltes paraules basat en l'anàlisi de les dades. Data driven és dirigit per les dades, actuar data driven. M'agrada molt i és una forma de pensar, pensar en clau de dades. Això exactament què és? Per mi la millor forma d'explicar-ho és un exemple, ho vaig llegir fa bastants anys quan vaig començar a interessar-me per aquests temes i és un cas real. Uns investigadors van tenir la idea de creuar dades, per ser més exactes, van geolocalitzar dades, van agafar un mapa dels Estats Units i en les zones afectades per l'huracà Caterina van posar en cada lloc les dades meteorològiques de la força del vent. Aquí el vent bufava en 50 nusos, aquí en 48, aquí en 150 nusos. I després, en el mateix mapa, van geolocalitzar, van col·locar en cada punt els imports que les companyies d'assegurança havien pagat com a conseqüència dels destrosses que havia provocat l'huracà Caterina. I d'aquest creuament de dos dades d'àmbits que tenen que veure, lògicament, tot va d'un huracà, però que són de dos àmbits, el meteorològic i l'econòmic, bastant allunyats, van treure conclusions o estaven en condicions de treure conclusions d'un tercer àmbit, qualitat de la construcció. En aquelles zones on el vent va bufar molt fort i les asseguradores van pagar relativament poc, es construïa bé, es construïa a prova d'huracans. Allà on l'huracà no va ser tan violent, però les asseguradores doncs, van haver de pagar una morterada de milions, doncs és que hi havia un problema amb la construcció. D'aquí es poden treure conclusions fins i tot a nivell de governança i de polítiques públiques. Tenim un codi de l'Estat o de la zona d'edificació que no funciona perquè som una zona eventualment exposada a huracans i per tant doncs, alguna cosa s'ha de canviar. Aquesta idea d'agafem dades d'un àmbit, agafem dades d'un altre àmbit, les posem juntes, aquesta és la part més tecnològica, i traiem conclusions d'un tercer àmbit, és la forma de pensar en clau de dades. Primera gran idea. Segona idea, això que us deia abans, datificació. Datificació és la paraula que el 2013 Kevin Cookier i Victor Meyer Schoenberg, dos investigadors acadèmics als Estats Units, van inventar per designar el procés de captar tots els aspectes de la vida i transformar-los en dades. És l'exemple que us posava abans. Cada vegada més, aquest fenomen de la datificació doncs, és una realitat en la qual vivim. Des de fa bastants anys és una realitat a l'àmbit privat. Els bancs, des de fa molt de temps, ho tenen tot digitalitzat i, entre d'altres coses, més dades nostres que estan en algun lloc. En el nostre banc sap tot el que paguem amb la targeta de crèdit, que és la majoria dels pagaments que fem, com a mínim jo. Per tant, doncs, en el sector privat fa molts anys que això funciona, però en el sector públic també doncs, és una realitat que s'està desenvolupant i s'està imposant. Impulsada per dos fenòmens que també doncs, els hem viscut i s'han desenvolupat cada vegada més aquests últims anys. La digitalització dels procediments, cada vegada en l'àmbit local, evidentment, hi ha categories, l'Ajuntament petit de 800 habitants, doncs, funciona evidentment amb un suport informàtic, però no, normalment no té un tramitador d'expedients de contractació. La Generalitat, doncs, pràcticament tot el que són els departaments de la Generalitat es tramita amb el GEC, per tant, hi ha diferents nivells, però la realitat és que cada vegada més doncs, treballem amb expedients digitals i, en qualsevol cas, encara que treballem amb un suport paper, per consideracions elementals de coneixement de del que està passant, això, doncs, evidentment, és el que us passa als interventors, als secretaris, secretàries, als òrgans de control intern, doncs es genera el nivell més bàsic. És un Excel, hi ha un Excel dels contractes, hi ha un document informàtic on el més eficient, el nivell més bàsic és això, és un full d'Excel, doncs les dades estan en algun tipus de suport digital. I això, a més, s'ha hagut de desenvolupar i d'ampliar o d'intensificar quan s'ha anat imposant el paradigma de la transparència. Tenim portals de transparència on s'han de penjar imperativament determinades dades
idealment d'una forma en formats oberts, en formats aprofitables per qualsevol que tingui interès en aprofitar aquestes dades i, per tant, doncs, s'han ajuntat diversos fenòmens i tots han convergit en fer que aquest fenomen de la datificació sigui una realitat no només de l'àmbit privat, sinó també del sector públic. I, evidentment, aquest fenomen de la datificació no hauria estat possible sense una premissa tecnològica prèvia. Hi ha la famosa, si us sona, la llei de Moore, que ja fa bastants anys, bastantes dècades, va vaticinar que la capacitat de càlcul dels microprocessadors es duplicaria cada any, em sembla, cada dos anys, d'una forma exponencial. I doncs, jo recordo fa molts anys, el 88, quan vaig començar a estudiar, em van ensenyar una cosa que era l'última, absolutament trencador. Mira, 32 megas de memòria, i era un xip així. Bueno, ara ja 32 megas de memòria és una foto de la càmera. I era tot el que tenia l'ordinador. La capacitat d'emmagatzemar les dades i la capacitat d'explotar-les. Arriba un moment en què quan tenim un Excel amb 1.800.000 línies, no ens serveix per res, tal qual. 1 milió de línies, vale, sí, i so what, i què faig amb això? No? Llavors, torno a l'anècdota que us explicava al principi, des del 2013 més o menys, cada vegada més s'han desenvolupat aplicatius, eines que permeten aquest Excel d'un milió de línies veure-ho i detectar les regularitats, els valors que surten completament de la regularitat, explotar el que són les dades. Datificació, per què? Per què serveix aquesta datificació? Això té molta utilitat. Tradicionalment, perquè aquest és un moviment que ve del sector privat, s'ha considerat que la datificació estava o s'havia de posar al servei de la presa de decisions. Si tenim totes les dades de l'empresa, de la multinacional, del que sigui, i podem utilitzar-les, veure quines són les tendències, què ens ha passat, detectar els valors que surten dels marges i que evidencien alguna irregularitat, alguna cosa estranya, doncs podrem prendre millors decisions. Això és el primer punt de vista, per dir-ho d'alguna manera, que s'ha desenvolupat. Però, com que les eines s'han democratitzat, s'han estès a molts més àmbits, doncs cada vegada més la datificació serveix molts propòsits. I per tant, doncs, el que defenso, el que vinc a explicar avui, el que defensem de l'oficina Antifrau, és que aquest fenomen de la datificació s'ha de posar al servei, entre altres moltes coses, no només de la gestió, sinó també de la preservació de la integritat. I aquí, com a, per il·lustrar aquesta idea, no? Dos exemples. Els fons Next Generation. Fa més o menys un any i escaig, doncs, estàvem tots atabalats a l'oficina també perquè havíem de donar resposta a una demanda que hi havia de les mesures, dels plans de mesures antifrau. Si vau mirar la documentació, tant la documentació original europea com la que el Servei Nacional de Coordinació Antifrau va posar a disposició de totes les entitats que havien de gestionar fons Next Generation, doncs un dels apartats, aquella ordre ministerial, es dedicava precisament a això, sistemes d'anàlisi, d'analítica de dades. És una aproximació que forma part de tot això. Però no només en aquest àmbit, que és el més recent i el que tenim més present, és que un altre àmbit, no tant de l'àmbit públic, amb més impacte en l'àmbit privat, però va ser la circular de la Fiscalia General de l'Estat del 2016 sobre responsabilitat penal de les persones jurídiques. Una de les formes a través de les quals les persones jurídiques podien eludir la responsabilitat de la persona jurídica era disposar de models d'organització i de gestió, en el fons era tot el plantejament del compliance, dels oficials de compliment normatiu, garantir que s'han implantat dins de l'organització mecanismes que permeten detectar irregularitats, reaccionar davant de coses que s'aparten. El tema de les dades, doncs, evidentment, aquí també juga un paper molt important. Ara ja, això és molt genèric. Em focalitzo en les funcions més de control intern, de fiscalització. Canvi de paradigma en el món de les dades. Tradicionalment,
els que ja treballaven amb dades era la gent que es dedicava a l'estadística. I els estadístics clàssics treballaven sobre una mostra. Jo vull fer una enquesta electoral i llavors selecciono una mostra dels barcelonins i barcelonines, els hi faig una enquesta i si he dissenyat bé la meva mostra i és una mostra representativa del conjunt, els resultats de la mostra, previ pas per la famosa cuina de les enquestes electorals, és més o menys un reflexe del que passarà en el conjunt. A mesura que la datificació envaeix tota la vida i tota l'activitat humana, la N majúscula, que normalment en la terminologia de la gent d'estadística és el nombre d'elements de la mostra, una mostra de 1.000 persones, una mostra de 20.000 persones, una mostra de 20 persones, ¿vale?, comença a assemblar-se a tots. Tenim dades de tothom. Tothom opina en Twitter, tothom opina en Instagram, tothom contesta a una enquesta digital que circula per als grups de WhatsApp o de Telegram, i llavors aquí hi ha un parany, és perillós aquesta assumpció de dir no, ara la mostra són tots, bueno, són tots els que estan en aquesta xarxa social. Potser els que no els interessa estar a Twitter o a la xarxa que sigui, doncs són un volum significatiu de gent i tenen una opinió que no és coincident, no és el reflex dels que sí que estan. ¿Vale? Aquí hi ha un parany. Però sí que és cert que hem passat de fer estadística basat en unes mostres de centenars o milers d'entitats, de persones, a treballar amb milions de dades de tothom. Hem passat de la filosofia del mostreig a la filosofia de la completesa o de la pseudocompletesa. Aquí, insisteixo, hi ha un parany que tots els que treballen en estadística en aquesta època posen el focus de dir compte que la completesa s'ha d'estar segur que la tenim. ¿Vale? Fiscalització dels expedients, aproximació tradicional, fiscalització prèvia limitada en temps real a mesura que es van tramitant i fiscalització a posteriori d'una mostra d'expedients. Si la mostra està ben seleccionada, les conclusions de la fiscalització plena d'aquests expedients seran extrapolables al conjunt. Bé, doncs, en la mesura en què la digitalització dels procediments i la datificació s'estén dins de l'àmbit d'activitat, es pot plantejar aquest canvi de paradigma. No? Una fiscalització automàtica, sistemàtica, de tots els expedients que passen per la intervenció, però limitada als aspectes els més crítics i els menys complexos, determinar si hi ha partida, si hi ha crèdit a la partida, sí o no, es pot automatitzar bastant fàcilment. El servei gestor ha d'introduir l'import i la partida i el sistema de comptabilitat o el sistema implementat sobre el sistema de comptabilitat diu si hi ha crèdit o no hi ha crèdit. No cal que una persona vagi a la consulta, etc. Tot això és automatitzable. I això, en termes de recursos, en el fons és de temps, allibera temps perquè no hi hagi una persona que sistemàticament estigui consultant el programa de comptabilitats, sinó que doncs, tota la gestió de l'àmbit del control pugi en termes de valor afegit i es puguin dedicar els recursos, el temps disponibles de les persones que integren la intervenció, en general la secretaria, l'òrgan de control, a fer una anàlisi, una fiscalització més profunda d'allò que no és en aquest, tot i que estem vivint uns temps amb el ChatGPT en què les coses que fa 2 anys semblava que eren a les pel·lícules de ciència-ficció i ara doncs, les tenim a la punta dels dits d'internet, però bueno, de moment no sembla que quan s'han de llegir plecs i analitzar si tot això és coherent o si hi ha disfuncions a nivell de criteris d'adjudicació, del que sigui, doncs això requereix una intervenció humana, però si els humans estan ocupats mirant coses bàsiques que es poden automatitzar, doncs no queda temps per fer el que requereix el que és de valor, més valor afegit i requereix aquesta intervenció humana. Un estudi molt interessant. L'any 2016, aquesta Associació d'Examinadors de Frau Certificats, una associació internacional que d'alguna manera acredita els que es dediquen doncs, a la fiscalització, a l'auditoria, és bastant transversal,
més centrada per raons històriques en l'àmbit de l'auditoria de les empreses privades, però bueno, és molt transversal. Va fer un estudi sobre 18 possibles mecanismes de control i de detecció del frau. Estava centrat, si no em falla la memòria, en el frau a nivell laboral, a nivell d'empleament, però l'estudi seria extrapolable a d'altres àmbits. Van analitzar 18 mecanismes de control i detecció, des dels codis de conducta, les auditories sorpresa, la protecció dels alertadors, els canals interns d'alerta, les auditories temporals regulars dels estats financers, etc., etc., i el seu estudi arriba a la conclusió de que el mecanisme que permet la major reducció de pèrdues per frau dels 18 mecanismes que estudien és precisament els sistemes de monitoratge i anàlisi de dades. Per tant, no és només una qüestió d'una petició de principi, és que aquesta entitat ja fa uns anys doncs, va demostrar, aquestes demostracions no es poden elevar a un absolut perquè estan basades en unes assumpcions metodològiques que podrien ser qüestionables i s'han d'analitzar críticament, però bueno, com a mínim sí que hi ha una primera aproximació a nivell empíric d'això. Realment és un plantejament purament abstracte o teòric? No, sembla que com a mínim hi ha indicis de que això funciona. I amb això, els conceptes generals, aquestes idees generals que jo us volia explicar. Ara anem a la part més ja de mètode. Com hem de fer, quins passos hem de seguir. Endavant. D'acord. Anem a parlar una mica de metodologia. Sí? Anem bé de temps, de ritme, estem bé? Sí? Recordem, més o menys d'aquí una estona farem un breu descans, també a la gent que està d'això. Abans us volem introduir una mica de metodologia, per dir, bueno, ara tenim tots els conceptes clars, els conceptes des de l'enfocament més, diria, més clàssic i des de l'anàlisi de dades, per tant, anem a veure quina metodologia. La primera, per entrar a la metodologia, abans dues premisses, una organitzativa i una individual. La perspectiva organitzativa ens diu que el primer que ens hem de preguntar per gestionar els riscos de corrupció és veure, fer una anàlisi de, encara que no sigui molt detallat, molt profund, però de per què es normalitza la corrupció en una organització. Com és que passa això? Com pot arribar a passar això que institucions en els quals ha arribat a normalitzar-se això quan les conductes individuals al millor no ho portaven, però com ha passat? Ha passat segurament perquè per institucionalitzar-se la corrupció el primer que ha de passar és que hi ha d'haver una situació d'impunitat, una situació de no resposta a conductes de corrupció. Vol dir que qualsevol conducta que nosaltres veiem, per petita que sigui, si no donem una resposta, ni que sigui proporcional, hem parlat d'irregularitats, les més petites, no? No li donem resposta, la resposta que realment percep la persona que té la conducta és que allò és tolerable en aquella organització. Per tant, comencem amb el que es diu efecte bola de neu o el relliscós pendent de la corrupció, no? Que és allò que si tu no dones una resposta, la bola es va fent gran. Tots ho podem entendre i per tant. Això fa que amb el temps, si aquesta persona ha fet això, no li han donat resposta, jo faig això, no han donat resposta, el meu cap fa allò altre, no li han donat resposta, no passa res, no passa res, s'instaura. Diríem, estic ni anant molt de pressa, s'estic, per tant, accelerant, diríem, el procés d'institucionalització, que pot tardar temps a que passi, però passa. Passa. Un cop s'ha institucionalitzat, hi ha un segon procés dintre d'aquesta normalització, que és la racionalització. És tot el, diríem, tot el argumentari de justificacions que es produeixen per dir si això que estem fent, aquestes conductes que estem mantenint, les fem per aquest motiu. Arribem a buscar justificacions i d'aquí apareixen frases tan típiques de quan una persona entra nova i qüestiona un procediment, diu: la resposta que rep és això sempre s'ha fet així. D'acord, no? Aquesta frase algú l'ha sentida mai? No.
que l'hem tret de la realitat, i d'altres d'aquest tipus, no? Que el que són és justificadores, no? No, és que això ho faig així perquè a mi el meu cap m'ho ha dit, o això ho faig així perquè a mi m'ho ha afirmat a l'altre. Bueno, però ho veus clar o no ho veus clar, no? Però realment estem fent un procés de racionalització, de justificació, que reforça la institucionalització. I diríem ja el colofó és quan això es socialitza. Què vol dir socialitza? Vol dir que un no, quan està en aquest procés de racionalització, quan algú nou, quan algú té una conducta diferent, se l'aparta o se'l critica o no, se l'aïlla, o se sent aquesta persona que és diferent de la resta. Ja sabeu tots, coneixeu segurament, els biaixos cognitius. Un d'ells molt potent és el biaix de conformitat. El biaix de conformitat, això ho saben millor, jo no soc psicòleg, però diuen que el biaix de conformitat és aquell que fa que les conductes, diríem, grupals, és que nosaltres ens conduïm per no, diríem, no desentonar dintre del grup. No volem ser diferents. Per tant, la socialització fa que si estem en un procés de, un, institucionalització, dos, racionalització, diríem, la voràgine, el grup arrossega aquells que volen resistir, diríem, no? Aquells que volen dir això no hi estic d'acord, això no s'ha de fer així. Val? Diríem, això és el procés de normalització de la corrupció, més o menys teoritzat. No? Però d'on ve això? Ve de conductes individuals, hem dit de conductes individuals que no han rebut resposta. No? Aquí recorrem no tant a la psicologia social o a la sociologia, sinó recorrem d'alguna manera a la criminologia. També manllevem, no? Una mica alguna idea com aquesta, i és que una persona que incorre en una conducta de corrupció, o regular, fraudulenta o corrupta, per dir-ho així és com ho hem definit, en primer lloc té una motivació. Una motivació que el que el mou és a dir, necessito fer això, o vull fer això. El necessito o el vull, bueno, depèn. No? No entraré en temes psicològics que depassen la meva d'això, però algú doncs, que té una necessitat econòmica, que no arriba a final de mes, no? Que té una remuneració que considera que és molt baixa, que té uns incentius doncs, que el desmotiven, etc. No? L'exemple típic és el de la policia del Districte Federal de Mèxic, doncs, que necessita la mordida per arribar a final de mes. No? Allò típic, no? Jo soy agente de la... No? Bé, doncs, d'això. Motivació. Però no n'hi ha prou amb la motivació per incórrer en una conducta irregular, fraudulenta o corrupta. Necessitem que hi hagi una oportunitat. L'oportunitat la dona l'organització, la donen els processos, la donen algú fa i ningú veu. Hi ha algú que és capaç d'amagar aquesta conducta i que ningú és capaç d'identificar-la, de limitar-la. D'acord? Per tant, hi ha l'oportunitat. L'oportunitat donada tampoc és suficient. Tenim una motivació, hi ha alguna cosa que em mou a fer aquesta conducta, hi ha una oportunitat, és que hi ha necessitem un tercer element, que és que jo calculo, faig un càlcul, i que no, el càlcul de probabilitat em diu que no, ningú em veurà, ningú em detectarà. I si em detecten, tampoc és suficient, perquè penso, bueno, en tot cas, la sanció que em puguin posar és inferior al guany, al benefici que obtinc per aquesta conducta. I això és un càlcul cost-benefici. Això és la part, diríem, que hi ha un enfocament criminològic, no és l'únic, però que diu que aquesta seria l'element de motivació. Contra el que hem vist abans, que era aquest procés de normalització, de la corrupció. Contra aquestes conductes individuals, nosaltres articulem un sistema. Un sistema que doni resposta
multifuncional, per dir d'alguna manera, a tots aquests elements. No? I el que és el que nosaltres anomenem el sistema d'integritat institucional. El sistema d'integritat institucional, que és propi, aquest és un model propi de l'oficina, que nosaltres hem divulgat des del 2010, però l'hem anat perfeccionant, l'hem anat millorant, s'han anat enriquint amb nous elements, no? És un sistema integral que mou, bàsicament, es mou a partir de tres eixos. No? Perdó. El primer eix és la part ètica del sistema. No? El sistema que, d'una banda, el que persegueix és el foment de la conducta íntegra, el foment de les conductes ètiques, i té com a base dos elements fonamentals. El primer és que hi ha d'haver un lideratge ètic, un lideratge o polític o un lideratge de referents. Recordeu que us he parlat de referents? Referents que poden ser informals, no cal que siguin jeràrquics. Poden ser persones que les persones s'hi adrecen perquè creuen que són aquelles persones que, quan jo tinc dubtes, me'ls poden resoldre. Quan tinc dubtes ètics, quan sé quan, no sé què fer, sé a qui recórrer, no? I que m'ajudarà a avançar d'una manera millor. Òbviament, les persones que estan al capdavant de l'organització són les persones primeres amb qui un intenta mirar. I vosaltres teniu, com a interventors i interventores, sou referència, sou referents, en aquest sentit. El segon element és tot el treball que es pugui fer sobre cultura organitzativa. Això vol dir parlar de codis ètics, però no només dels codis ètics formals, sinó també tota la, diríem, la infraestructura ètica que es treballa a través de reflexions ètiques conjuntes. No que ens posem a parlar d'ètica al temps lliure, que no en teniu, sinó que quan teniu situacions sobre les quals hi ha dubtes, en parleu. I en parleu entre les persones que formen part de l'equip, que formen part de la decisió, i que arribeu a un criteri conjunt i una decisió conjunta que permetis establir un precedent, un antecedent, que pugui, diríem, d'alguna manera, fer que la resposta cap a la ciutadania sigui la mateixa. Per tant, l'ètica es treballa des de la pràctica. Nosaltres no concebem l'ètica des d'una ètica aplicada, l'ètica que d'alguna manera fa referència al dia a dia, a les decisions que prenem cada dia. Per tant, aquí parlem de compromís, que parlem de codis ètics, no només en el sentit formal. El segon element del sistema d'integritat que ens permet combatre tot allò de la normalització i tot allò de les conductes individuals és que hem de tenir un mètode que ens permeti fer una gestió més planificada dels riscos de corrupció, frau i altres irregularitats. D'això n'he parlat una mica, després en veurem un mètode més específic. Però bàsicament, que tingueu en compte que hi ha dues bandes. Per una banda, un mètode d'anàlisi de riscos que permeti fer prevenció, aquell enfocament que us deia, aquell paradigma de la prevenció que ens permetia fer planificar accions de cara a això, i la part contingent. Sí? Aquí tenim els plans de tractament de riscos, els plans de mesures antifrau, i aquí tenim, per exemple, que estan en voga els canals interns de denúncia regulats des de fa un parell de mesos o tres, ja, no, tres mesos, per la nova llei 2023. No? Tots a les institucions públiques han de tenir canals interns de denúncia i han de, d'alguna manera, doncs, regular tot això. No és l'únic element, però és una via, és un element instrumental que ens hem de dotar ara ja de manera obligatòria perquè deriva d'una directiva europea i tenim normativa de moment estatal, després en tindrem ben aviat normativa autonòmica que faci que això, doncs, ho tirem endavant. Per tant, prevenció i contingència. I un tercer element, que és tot el que és l'eix, el tercer és el de gestió pública professional. Aquí no sentireu res de nou, però sí que és important que ho integrem en el sistema, que és com nosaltres, com més professionals siguem tots els servidors i servidores públiques,
més treballem per la integritat. Des de quin punt de vista? Nosaltres volem que hi hagi, que tota l'operativa, diríem, que es fa en una organització sigui el màxim d'íntegre possible. Això vol dir gestió de persones, que els processos selectius serveixin des de la igualtat, el mèrit, la capacitat i la publicitat. No? D'alguna manera, això ens doni com a resultat les millors persones per a les nostres organitzacions, de la promoció, de la remuneració, tot l'element de gestió de persones és fonamental perquè això rutlli bé, el procés de carreres, etc. I per altra banda, que tots els processos i sistemes de treball de l'organització siguin alineats a tres coses fonamentals: la planificació, l'avaluació i el retiment de comptes. Són tres elements que, juntament amb la transparència, configuren, no?, el sistema de gestió de qualsevol institució. Si això ho treballem bé, no només perquè ens ho digui la llei de transparència, no només ens ho... hem de treballar bé perquè, si no, realment tot el sistema d'integritat falla. Estan tots aquests elements interrelacionats. Per això parlem de sistema. És a dir, si nosaltres en el pla de prevenció, en l'eix número 2 i en la contingència, si algú no rep, diríem, una resposta adequada, dèiem, quina és la conseqüència? Que la cultura organitzativa rep un missatge, i és que aquesta conducta és tolerable a la nostra organització. Per tant, alimenta una cultura ètica feble, no? Una cultura ètica que, en el qual serà vulnerable, diríem, la possibilitat de que persones es condueixin ja no només, diríem, no èticament, sinó que potser van una mica més enllà i proven conductes que tenen conseqüències majors. Bueno, aquest és el sistema d'integritat. Després, si voleu, doncs, podeu fer alguna pregunta o aclariment sobre tot això. Capacitat i mèrit, planificació com a elements bàsics. El mètode, bàsicament, d'anàlisi de riscos. I aquí ja vaig acabant en aquesta part. Primer de tot, en un mètode d'anàlisi de riscos, el que un ha de fer és identificar el risc. I diu, i un com identifica el risc? Fent-se preguntes. Preguntes sobre què és el que em fa pensar que aquest risc passi. Què és el que em fa pensar? Quins són els factors que em fan pensar que aquest risc és possible que ocorri, que esdevingui a la nostra organització? Què són els factors? Els factors són causes probables. Els factors són, en aquest mètode de causalitat, poden ser institucionals, interns o poden ser externs. Factors institucionals, quins hi ha? Factors personals. No? Factors personals, doncs, com són les persones, com ens conduïm, els nostres biaixos, els nostres, no?, conductes, tot el món del factor humà que fa que hi hagin molts riscos o molts factors que generin risc. Factors organitzatius, no? Doncs tota la nostra configuració, el nostre organigrama, el nostre sistema de reporting, no? Tot això, el sistema de firmes, el sistema d'autoritzacions, tot això és el tema organitzatiu. El tema procedimental, no? Els processos de treball, com són els processos de treball, com interactuen una àrea amb una altra, com es genera un contracte, com es genera una subvenció, quins controls interns hi ha fins que us arriben a vosaltres. Tot això, els elements procedimentals, que són elements de control intern que arriben a això. I els factors potenciadors i perpetuadors, és a dir, factors que el que fan és no, diríem, infravalorar el que ja passa, sinó el que fan és potenciar-ho i fer que es perpetuï. Ho hem vist en aquell sistema, diríem, d'institucionalització de la corrupció. Per tant, hi ha un munt de factors institucional intern, interns, vaja, institucionals i interns, que són raons probables per les quals nosaltres podem pensar que tenim riscos. I hem dit que hi havia totes les funcions públiques afectades, doncs anem a veure en un procés de contractació quina part personal hi ha, quina part procedimental hi ha de risc, on hi ha, no?, els nostres principals elements de risc. Com podem respondre davant d'això?
L'objectiu és reduir la probabilitat que el risc esdevingui. Aquest és l'objectiu. Com ho farem amb les mesures preventives? No? Mesures preventives vol dir, doncs molt bé, si aquí, en aquest potencial risc de conflicte d'interès amb una mesa de contractació, ja sabeu, no? Doncs aquest té un conflicte d'interès, doncs que s'abstingui. Això és una mesura preventiva, diríem, no? De la més clàssica, l'exemple més manido, diríem, no? Però n'hi haurien de molts d'altres. Qui ha elaborat el plec de condicions tècniques? No? L'hem elaborat internament, l'hem donat fora, què ha passat, per què, com? Preguntes que després ens generen mesures preventives de cara a l'aprenentatge per a futurs processos contractuals. Què ha passat en les accions, diríem, de foment, no? Tota l'activitat de foment. Què ha passat en aquest cas d'aquestes subvencions, que hem tingut aquestes reclamacions, que hem tingut aquestes queixes ciutadanes d'associacions que han trobat que s'havien quedat al marge, per què, què ha passat? No? Mesures preventives, si ho haguéssim previst abans, això no hagués ocorregut. Anem a l'altra banda. Bueno, tot i així, igual que els incendis, igual que els riscos mediambientals, igual que els riscos de salut, que anem cada any a l'odontòleg, doncs al final ja surt surt la cosa malament. No? I hi ha un acte que pot ser irregular, fraudulent o corrupte. Molt bé, això ja ho hem vist, no m'hi repetiré. L'important que és parlar de veure en el mètode, el que demanem és que nosaltres ja en el moment que som capaços d'identificar el risc, és important que pensem quines conseqüències tindrà. I si aquestes conseqüències ens hi preparem per elles. Quines són els efectes? No? Quins drets s'han vulnerat de la ciutadania? Quines obres, serveis i subministraments en la fase d'execució han sortit insatisfactoris i haurem de veure què fem quan això passi. Quins són els sobrecostos en el cas d'una obra, no? O d'un servei, els retards que hi ha hagut en els lliuraments, no? Tot això són conseqüències possibles i que per tant hem de tenir sobre això. Què farem amb la imatge institucional? Treballem sobre això, si s'ha malmès? Els danys personals, patrimonials, mediambientals, no? Els efectes de la corrupció poden ser immensos, no? I fins i tot pot causar la mort. No? Recordem no fa tant un pont a Itàlia que va caure, no? Perquè els materials que hi havia eren materials fraudulents. Bueno, això és un efecte dramàtic, diríem. No cal que siguin tots aquests, a vegades són efectes molt més petits, però que els podem treballar. Com? Amb les mesures contingents. Reduir la gravetat dels efectes, reduir... Aquí no treballem sobre probabilitat, sinó sobre gravetat. Molt bé, la resposta ha de ser certa, homogènia i proporcional. I fixeu-vos, aquí hi ha una bandera vermella, detecció ràpida d'indicis. Aquest és un element que gràcies a tota la part que el Bruno ens està mostrant i que ens mostrarà en el mètode també, ens permeten ser més fàcil identificar les alertes. No? Però sense dades també ho podríem fer, però en realitat sempre hi ha dades. És impossible fer-ho sense cap tipus de dades, ni que siguin qualitatives. Per tant, mesures contingents. I ja, per últim, el tema dels PMEs, avaluació i implantació d'un pla d'integritat o PMEA. El que voldria és formular-nos, deixar-vos aquí una sèrie de preguntes per la vostra reflexió. Parteix d'una anàlisi i avaluació de riscos, aquest PMEA, real, fent que les persones que hi participen siguin les persones implicades. Han participat persones amb diferents responsabilitats i posicions jeràrquiques. És important que en un PMEA, quan dius, no, és que hem constituït la Comissió de Mesures Antifrau. Molt bé. Hi ha el secretari, l'interventor, interventora... Aquest són les figures que hi han de ser, sí, molt bé, però quan hem fet el pla de mesures antifrau específic sobre la instal·lació de plaques solars als edificis municipals, hi han participat els experts, perquè aquests són els que han de fer el pla de mesures antifrau, si això anava bé també, no? Hi han de participar.
perquè són els que en saben. Els tècnics han de tenir una participació i, per tant, uns coneixements també bàsics sobre anàlisi de riscos, i les famoses, aquests excels amb colors de colors verds, taronges i vermells, que segurament us sonaran. Conté actuacions específiques per les quals s'estableix persona o unitat responsable, és a dir, conté un pla d'acció ben fet, diguem-ho d'una altra manera. No? Un pla d'acció ben fet vol dir persones, dates, recursos, què farem si no ens va bé aquesta acció. No? Tot això és un pla d'acció ben fet que ha de partir de l'anàlisi de riscos previ. Dediqueu-vos als vermells, dediqueu-vos als vermells que són els més probables i els més greus. No feu un pla de mesures antifrau que sigui per quedar bé. Dius, bueno, ho hem posat tot verd, tot va bé, ho entreguem, no?, al Servicio Nacional de Coordinació Antifraude, que ens ho puguin inspeccionar i estem tranquils. No, esteu tranquils. Si us pot petar una cosa d'en passat. Per tant, siguem conscients del que ens pot petar i treballem-hi sobre això. D'acord? S'ha implicat la cadena de comandament en l'elaboració del pla? És important això també, que siguin conscients tota la cadena de comandament en tot això, perquè dedicar recursos al pla vol dir que ha de fer-se lloc entre totes les prioritats de treball d'aquestes persones. Per tant, els comandaments han de tenir clar que això, treballarem sobre això. I ja no em vull allargar massa més. S'han previst temps i recursos per a la implantació del pla. Important. Seguiment. Sempre ens el descuidem. Com farem el seguiment? Molt bé, ara ja tenim el pla. Direm que ho farem. Tot allò, si ens ha sortit bé, els vermells, els quatre vermells els farem, ja ho tenim posat. Però la vida sigue i tenim molts expedients. Bueno, això no serveix massa per res, diríem. Per tant, és important, hem de ser optimistes i dir que aquests plans serveixen per alguna cosa, si no hi ha seguiment, no hi ha res. Molt bé. Doncs, hem vist, heu vist els aspectes més metodològics del que podríem dir la perspectiva clàssica, i ara jo parlaré dels aspectes més metodològics. Passem dels conceptes generals, més abstractes, més estructurals i sociològics, a una part, un nivell més pràctic i més proper. El que ara explicaré, bàsicament, ho podeu trobar en aquest estudi, Sistemes automatitzats d'alerta en l'àmbit de la contractació pública. Al final de tot de la presentació, per cert, la presentació estarà a la vostra disposició una vegada que hagi acabat aquesta sessió. Teniu l'enllaç a la web de l'oficina on podeu trobar aquest document. No explicaré tot el contingut del document, són 80 pàgines, no es tracta de que us expliqui una cosa que podeu llegir, però sí que penso que pot ser d'utilitat que aquestes 80 pàgines, doncs, en uns 20 minutets, us expliqui alguns aspectes que he pensat que poden ser especialment interessants per vosaltres. El contingut de l'estudi, hi ha bàsicament tres grans parts, una de diagnosi, on tractem, doncs, el marc legal, les parts del marc normatiu que precisament donen suport a aquesta datificació de l'activitat del sector públic. Hi ha una referència específica perquè quan es va elaborar aquest informe el 2021, doncs, era el trending topic, l'assumpte que més preocupava a tothom, que eren els Fonts Next Generation, i també vam intentar fer un petit estudi de l'estat de situació, tant en l'àmbit de la Generalitat de Catalunya com a través d'una enquesta que vam enviar a diversos ajuntaments d'una certa entitat, pressuposant, doncs, que evidentment els petits municipis ja en tenen prou sobrevivint i, per tant, demanar-los quin tramitador fan servir, doncs, no tenia massa sentit. I hem intentat fer un estudi de situació de com està la situació en l'àmbit local. Es tracta amb bastant detall els dos referents tecnològics que hi havia llavors, el Minerva no existia, era l'eina Aracne de la Unió Europea i un precedent molt interessant i molt potent que és el sistema Saler de la Generalitat Valenciana. L'any 2019, si no em falla la memòria, es va posar
formalment, diguem, en marxa, normativament, aquest sistema, els valencians van dotar-se d'una llei realment extremadament innovadora per desenvolupar aquesta capacitat d'utilitzar les dades al servei de doncs, la fiscalització, el control intern, a través d'aquest sistema que ho gestiona la Inspecció General de Serveis, que seria una espècie de híbrid valencià entre el que seria la sindicatura, però és un òrgan de control interna, i la Intervenció General de la Generalitat Valenciana. I després un referent molt interessant i molt important per mi és aquest document Red Flags for Integrity de l'Open Contracting Partnership, que és una organització internacional creada inicialment pel Banc Mundial i que se'n va independitzar d'alguna manera, i que potser us sona més que per aquest estudi, per l'OCDS. L'OCDS és l'Open Contracting Data Standards, que és una metodologia d'estructurar les dades de contractació pública. En un contracte públic hi ha una gran quantitat de dades diferents, i la idea és que tots els poders adjudicadors facin servir, estructurin les dades dels contractes de la mateixa manera per facilitar la comparació i l'explotació d'aquestes dades a tots els nivells. És un estàndard mundial. Per lo que jo sé, aquí a Espanya, Saragossa aplica aquesta metodologia, hi ha algunes administracions que ho apliquen. La plataforma de contractes de l'Estat, la PLACE, doncs, fa servir una versió reduïda d'aquesta metodologia, i aquest document, ja en parlarem breument, doncs és aplicar, o sigui, utilitzar les dades estructurades d'aquesta manera per dissenyar alertes. Per tant, és un referent molt interessant. I després la part més de reflexió pròpia nostra és aquesta part d'anàlisi, que bueno, ara comentaré més en detall els elements que s'hi tracten, no? Bàsicament, ara us faré 5 cèntims de la part d'introducció i consideracions prèvies, quan parlem de sistemes automatitzats d'alerta, exactament de què estem parlant, perquè és una terminologia una mica polisèmica. Parlaré d'aquest document Red Flags amb una mica més de detall, i d'aquestes idees de prevenció i contingència, de les quals ja ha parlat el Jordi, i que ara, doncs, des de la perspectiva d'aquestes alertes automatitzades, doncs, es veuen d'una altra manera, i dels tipus de sistemes interns o externs d'alertes que conceptualment es poden imaginar. I després, sobretot, em dedicaré a parlar una mica de metodologia per contestar la pregunta, vale, molt bé, volem implantar un sistema d'alertes, què hem de fer? Quins són els passos a tenir en compte? I faré una breu referència a les conclusions i recomanacions, però bueno, això, si anem curt de temps, tampoc és massa important, ho teniu a l'estudi. Primera idea, quan parlem de sistemes d'alerta, és una expressió polisèmica. Un sistema d'alerta també és un canal intern, perquè els alertadors, aquests canals interns que s'han d'implementar, i la terminologia de la llei és una mica aliena a les tradicions jurídico-administratives, no? El sistema intern d'informació. Llavors, en aquest estudi, quan parlem de sistemes d'alerta, parlem d'una cosa molt concreta. Sistemes tècnics que, a través d'un algoritme que tracta dades internes de l'expedient i dades externes de el que és específicament l'expedient sobre el qual està funcionant l'alerta, detecten i posen de forma automàtica en coneixement de les instàncies de control. La lògica és d'entrada a la de control intern, intervenció, secretaria, però també les externes, l'existència o la possibilitat, i quan sigui una possibilitat, idealment seria interessant disposar de la probabilitat, això és possible en un 20% o en un 80%, canvia l'alerta, diguem-ne, d'irregularitats, i eventualment, ja que dissenyem aquest tipus d'alerta, doncs que el propi sistema impedeixi que allò que s'està detectant es transformi en un fet, en un acte, i es quedi parat. Vale, ara quan parlaré de sistemes automatitzats d'alerta, m'estic referint a això. Un disclaimer que posàvem a l'estudi.
que ningú no es pensi que aquí trobarà una explicació, un detall de com s'ha de fer per automatitzar les alertes i que no passi res. Això no existeix. Això era l'anècdota que us comentava abans de la pausa, d'aquesta venda per damunt de les seves possibilitats del sistema Saler, que transmetia una idea no correcte, de que existia un programa que ho instal·laves en el teu sistema de comptabilitat, en el teu tramitador, i llavors ja ho detecta tot. No, això no sé si algun dia existirà, però de moment no existeix. No? Per tant, no es trobarà això en aquest estudi, que ningú no es faci unes expectatives que no es veuran satisfetes. Em centro ara en aquestes idees i aquests conceptes de la part d'anàlisi. Primera idea, prevenció i contingència. Ja ho ha explicat el Jordi a nivell conceptual. Prevenció és adoptar les mesures perquè no passi allò que no ha de passar. Contingència és quan ha passat el que no havia de passar, adoptar les mesures per minimitzar els efectes, revertir en la mesura del possible les irregularitats allò que no s'havia d'haver produït i, de cara al futur, evitar que es torni a produir. Quin és l'interès d'aquests sistemes automatitzats d'alerta? Doncs que en la mesura en què funcionen en temps real, fan aproximar-se, fan convergir prevenció i contingència. En la mesura en què, i ara em situo en la posició d'una intervenció d'un òrgan de control intern, el propi sistema detecti que està a punt de produir-se alguna cosa que no volem que es produeixi i impedeix que aquest expedient tiri endavant, ho para, i aquí hi ha un marge de decisió de dir, vale, quan salta l'alerta, quina conseqüència ha de tenir? Doncs ja no ens trobarem en la situació descrita a nivell conceptual i metodològic pel Jordi de que ja ha passat el que no havia de passar, sinó que tenim l'oportunitat de parar-ho. Vale? Per tant, aquests dos conceptes de prevenció i contingència que sovint en aproximacions més clàssiques doncs eren com oposats, no, és que no volem fer contingència, no volem haver de fer front als desastres que ja han passat, volem evitar que ens passi res i viurem tots més tranquils. Doncs aquesta aproximació tecnològica, el fet de treure partit de la datificació i posar les dades a treballar al servei del control i de la integritat en un àmbit més ampli, doncs fa que aquests dos paradigmes s'aproximin. No es pot dir, no?, que tot és ja pura prevenció i no passarà res dolent, evidentment que no. Tampoc és possible tècnicament avui en dia doncs preveure alertes que ho detectin absolutament tot, però sí que s'apropen bastant i això és un primer element bastant interessant. Segona idea, sistemes interns i sistemes externs. Nosaltres a l'Oficina Antifrau som un òrgan de control extern i estem treballant l'equip de dades en alertes basades en dades. I doncs, aprofitant les dades de contractació pública, les dades de l'RPC, les dades de la plataforma de serveis de contractació pública, ens hem dotat de capacitat, que serà operativa, espero, aquest any, de detectar coses que no són necessàriament una prova concloent i absoluta de que hi hagi hagut corrupció, ni molt menys. Simplement és indicadors de que hi ha coses, bueno, que eventualment, si s'acumulen els indicadors, les alertes, podrien justificar, per exemple, l'obertura d'unes actuacions d'avaluació prèvia de versemblança d'ofici perquè aquí sembla que hi ha alguna cosa rara. Això què vol dir? No vol dir res més que això. Vale? Nosaltres estem dotant-nos, i precisament un dels objectius principals del nostre projecte de dades és dotar-nos d'aquesta capacitat. Però no és el més interessant, perquè nosaltres arribarem tard. Si ens basem en les dades del Registre Públic de Contractes, els contractes arriben a l'RPC entre 3 mesos, si som molt optimistes, si l'Ajuntament funciona meravellosament, i 6 mesos, que és el normal, o no arriben mai. Per tant, la capacitat de reacció que té un òrgan de control extern, com l'oficina, com la sindicatura, aprofitant aquestes eines tecnològiques, és sobretot contingent. Ens adonarem de que ha passat alguna cosa i demanarem explicacions i demanarem requeriments d'informació, però ja estarà tot el pescado vendido. El que és interessant és que això es desenvolupi en la mesura del possible i s'apliqui a nivell de control intern, perquè llavors sí que en la fiscalització, en la intervenció, s'està en aquesta immediatesa i es té aquesta capacitat de que les alertes funcionin en temps real i, per tant, en funció de com s'hagin dissenyat i dimensionat, doncs serveixin per evitar que s'arribi a verificar
a produir el risc. Per tant, primera idea, superioritat dels sistemes interns d'alerta sobre els sistemes externs. Ens interessa, o el que fomentem, és que en la mesura del possible doncs, s'implementin i es desenvolupin en l'àmbit del control intern més que en l'àmbit del control extern. Segona idea, això sembla molt bàsic, però jo em vaig ser conscient parlant amb un company justament de la Inspecció General de Serveis de la Comunitat Valenciana. Ens deia que un dels grans problemes que havien tingut era l'accés a les dades. I ells, la Inspecció General de Serveis de la Generalitat Valenciana, són una instància de control intern. Però quan demanaven l'accés a les dades, es trobaven resistències. No és aquí el moment ni el lloc per fer un estudi de per què aquestes resistències. La informació és poder, això ho hem sentit tots, hi ha aquesta idea de la patrimonialització de les dades i dels expedients, això són els meus expedients, i l'argument més fàcil per evitar compartir les dades, oferir-les, és la protecció de dades. No? És que aquí hi ha noms de persones i, per tant, per protecció de dades això no ho puc donar a ningú més. Bueno, jo defensem aquesta idea de que l'accés a les dades amb la màxima amplitud és inherent a la funció de control intern. No es pot articular, si ens situem en aquest paradigma de l'automatització, de l'aprofitament de les possibilitats tecnològiques i de les dades, un control intern eficaç si no es té accés a les dades. Vale? I la protecció de dades està molt bé, és un element molt important a tenir en compte, però s'ha de gestionar i permet, perquè Reglament General de Protecció de Dades i la Llei de Protecció de Dades i Garantia dels Drets Digitals té les habilitacions legals oportunes per possibilitar que quan es compleix un mandat legal o una obligació legal d'interès general doncs puguin accedir a les dades personals sense cap problema, evidentment adoptant les mesures de seguretat adients. Però aquesta idea també ha de quedar clara. I una tercera idea interessant és que quan parlo de dades internes i dades externes vull clarificar dos conceptes. Dades internes, normalment em referiré a aquelles dades que són les dades de l'organització. Dades externes són dades de fora de l'organització. Per ser més concrets, les dades de la contractació, les dades del Registre Públic de Contractes o de la pròpia base de dades interna de contractes de l'Ajuntament, de la institució que sigui, les dades de comptabilitat, les dades de subvencions, les dades, totes aquestes dades són dades internes. Però quan interaccionem, per exemple, amb empreses contractistes, ens interessa també disposar de dades de fonts externes, per exemple, dades d'empreses que es poden accedir a través de les diverses bases de dades, Accessor, Informa, les que sigui. ¿Vale? Aquestes són dades externes. Els sistemes més potents, i ara mateix m'estic referint al sistema ARAC de la Comissió Europea, el que fan és enriquir les dades internes amb aquestes dades externes. No sé si algú de vosaltres ha fet servir Aracne, jo no l'he fet servir, però sí que vaig dedicar bastant de temps a estudiar com funcionava. Aracne es nodreix, per una banda, de les dades que tots els les administracions que gestionen fons europeus han de comunicar a la Comissió Europea, i, a més, Aracne va, la Comissió Europea va contractar amb Bureau van Dijk, una de les grans empreses mundials d'informació econòmica empresarial, doncs, la fusió d'aquestes dades amb les dades de la base de dades Orbis d'empreses. Això, el resultat és el més potent que hi ha. No? Aquest és, d'alguna manera, el desideràtum. Ja arribarem, com parlem del petit exercici més pràctic i més interactiu que hem dissenyat, no arribarem a aquest nivell. La Comissió Europea paga, jo diria que és de l'ordre de milions d'euros a l'any a Bureau van Dijk per disposar de l'Orbis Database, però simplement treballant amb dades obertes, no només de l'Ajuntament, sinó també de fonts externes, de registres públics o del Boletí Oficial del Registre Mercantil del Borme, ja es poden fer coses prou interessants. Tercera cosa interessant que vull esmentar una miqueta més és aquest document Red Flags for Integrity. El document és un document, desgraciadament, que només està disponible, que jo sàpiga, en anglès. No sé si... Crec que
fa un any o així apuntaven a que potser hi hauria una traducció al castellà. En qualsevol cas, el document consta de dues parts. Hi ha una part que és un estudi molt pedagògic, molt entenedor sobre la metodologia, que tot això bàsicament està adaptat, però ho podeu trobar en el nostre estudi. Però el que és més interessant és l'annex a aquest estudi, que és un document Excel, un full d'Excel, on estan explicades, en l'última versió que jo conec del maig del 21, 73 alertes en matèria de contractació de diversos àmbits i estan perfectament explicades en clau de quines dades són necessàries i com s'han de creuar, s'han de fer servir aquestes diverses dades molt concretes per detectar el què. I aquest annex, que és bastant fàcil d'entendre i que sobretot des del punt de vista de quines dades necessitem, com que es basa en aquest estàndard de l'OCDS de dades de contractació pública, doncs simplifica bastant les coses. Doncs per nosaltres, per l'equip de dades, és una mica el referent que hem fet servir per dir vale, quines alertes anem a dissenyar. Hi havia algunes molt òbvies que qualsevol que hagi treballat en l'àmbit de la contractació pública doncs les podia imaginar, però veure tot aquest ventall de 73 alertes, poca broma, dissenyat bàsicament furgant i fent una síntesi de multiplicitat de documents i estudis acadèmics, tècnics, a nivell planetari pràcticament, doncs és un document de treball molt, molt interessant per justament fer el pas de la detecció del problema del risc. Jo sóc interventor de l'Ajuntament X i sé que aquí hi ha un problema. Vale, quina és l'alerta que necessito? I el pas següent, aquesta alerta, com la dissenyo? Doncs aquí es poden trobar bastantes pistes i bastants elements de coneixement molt útils. Metodologia. Pressuposem en el millor dels casos en un món ideal que sortiu d'aquí i us he convençut i llavors diu, vale, molt bé, doncs anem a implementar l'Ajuntament, la Diputació, el Consell Comarcal, un sistema d'alertes. Quins són els passos metodològics? Primer de tot, identificar les alertes. I això del context ho és tot, és una cita d'aquest document, el Flags for Integrity, i és lo bàsic. No es tracta d'implementar les 73 alertes en la nostra institució perquè probablement doncs, hi hagi una part... Però, les 73 del document Red Flags for Integrity hi ha algunes que, per exemple, no, majoritàriament no tenen massa sentit. Una clàssica alerta és la de que el termini de presentació d'ofertes és d'uns pocs dies. Això normalment no es troba aquí. Normalment els terminis legals i els terminis comunitaris, quan són contractes SARA, doncs es repeteixen i el termini per presentació d'ofertes han de ser 23, 53, els dies que siguin doncs són aquests. Sí que és cert que com que això és un document a nivell global, a nivell planetari, doncs hi ha d'altres països on el termini és molt flexible i per tant doncs, és un indicador de que hi ha alguna cosa rara el que per presentar una oferta d'un servei complex hi hagin tres dies hàbils. Hòstia, sospitós, no? Per tant, no totes les alertes són aplicables, no totes les alertes són útils i, conseqüència, rol fonamental dels òrgans de control intern per decidir quines són les alertes i prioritzar. Al final no disposem de recursos il·limitats, en l'àmbit local jo que en vinc doncs, disposem de recursos molt limitats i per tant s'ha de prioritzar i s'ha de posar el focus en automatitzar allò que és més crític per l'organització i que suposa més feina i que a priori podem esperar que donarà més problemes. Això connecta, no repetiré el que ha explicat el Jordi, amb aquesta metodologia d'avaluar i fer el mapa dels riscos i el resultat o una conseqüència, una derivada d'aquest mapa de riscos és precisament doncs, aquest ordre de priorització. Allà on hi ha el més vermell del mapa de riscos és allà on, juntament amb d'altres mesures, aquí vull fer un petit parèntesi, aquesta aproximació basada en dades no és excloent en absolut de totes les altres, és un altre element. Respon a unes finalitats i té unes possibilitats que són pròpies, que són potents, però això no vol dir que vale, no, ja hem implantat unes alertes automatitzades, ja no cal que fem res més. No, són elements estrictament complementaris. Vale? I per tant, una de les derivades, de les conseqüències d'aquest mapa de riscos precisament és la priorització de quines alertes són les que ens interessen.
Segon pas, molt important, definir les alertes. Aquí necessàriament hi haurà d'haver un diàleg entre l'òrgan de control intern i els tecnòlegs. S'ha de traduir la percepció, el coneixement que té l'òrgan de control intern. Jo sé que hi ha un problema amb els menors en aquest ajuntament. I per tant, el que voldria és veure això. La inspiració pot ser el document aquest de Reflex for Integrity, el seu annex, però després això s'ha de traduir en codi i s'ha d'explicar a un informàtic, sí o sí. No és tan complicat, però és necessari. I aquí hi ha tres elements importants. Quines dades necessitem i on estan? Les dades de contractació a l'RPC estan disponibles. Un dels exemples de les bones pràctiques, de fet, que comentem en l'estudi és una iniciativa del Consorci Local Red per oferir als ens locals, als ajuntaments, sobretot estaven pensant en els petits ajuntaments, un aplicatiu de gestió i de control, gestió i planificació de la contractació pública. El Consorci Local Red va fer un estudi preliminar de mercat i després van fer una licitació. Desgraciadament van tenir un recurs davant del Tribunal Català de Contractes del Sector Públic i estan pendent de que es resolgui aquest recurs per poder tirar endavant, però oferiran, doncs, quan s'hagi resolt aquest incident, aquest tipus de programari. I jo vaig estar mirant els documents que estaven penjats al perfil de contractant de LocalRed i les diverses solucions tecnològiques que oferien les empreses, tant les que van participar a l'estudi previ de mercat com les que han fet ofertes dins de la licitació, venien a dir que si l'Ajuntament disposa d'una base de dades pròpia de contractació, perfecte, es pot aprofitar perquè aquesta eina de gestió directament utilitzi aquestes dades. Si no és el cas, i això evidentment en els ajuntaments petits doncs, sovint és el cas, no hi ha una base de dades de totes les dades de contractació directament, les solucions de les empreses el que deien és agafarem les dades del registre públic de contractes, les dades obertes de la plataforma de dades obertes de la Generalitat de Catalunya per oferir aquesta explotació de les dades als ens locals. Per tant, primer element, les dades estan disponibles, pressuposem que s'informen els contractes a l'RPC. Els contractes que no han arribat a l'RPC o que no han aparegut a la plataforma, hi ha un problema, evidentment, però aquests no estan disponibles, no? Però la majoria de les dades sí que estan. Segon element fonamental, com funciona l'alerta? Quina dada s'ha de creuar amb quina i amb quines condicions? Després veurem un exemple. I tercer element important, l'alerta, quins valors té i quines conseqüències té. Això és una alerta binària, surt una llum vermella o si no és que està verd, o indica alguna cosa que ens ha de posar la mosca darrere l'orella i dir, hòstia, això ens ho hem de mirar, però no és concloent. Aquestes són les tres elements bàsics per començar a dissenyar i definir unes alertes. Tipologia de sistemes d'alertes. Quan pensem en alertes, hem de pensar com en un focus, com en un zoom. El primer que hem de mirar, que és el més limitat, és l'expedient. I això ens permet detectar determinades coses. Si el procediment no és adequat a l'import del contracte, això només mirant l'expedient ho podem detectar. Però hi ha d'altres coses que no les podrem detectar mirant només l'expedient. Necessitem obrir el focus, fer un zoom cap a fora i mirar no només l'expedient, sinó les dades de tota la contractació. Per exemple, el fraccionament no es detecta mirant només el menor. El fraccionament es detecta quan es mira el menor i tota la contractació que s'ha adjudicat aquest mateix tercer. Llavors, és quan es pot detectar. Hòstia, és que aquí aquest tercer ja li hem adjudicat 25 menors i hem assolit el límit fa temps o estem a punt d'assolir el límit. Vale? Tercer àmbit de zoom, idealment, fonts externes. Vale, i se m'han presentat aquests licitadors i aquestes empreses tenen alguna relació, tenen els mateixos administradors, està presentant-se dos cares, són ofertes d'acompanyament perquè és la mateixa persona que amb un nom empresarial i amb un altre m'està presentant dues ofertes. Per tant, tres nivells d'alerta, les que només miren l'expedient, n'hi ha, les que miren l'expedient i d'altres dades internes de l'organització i les que s'enriqueixen amb fonts externes. Tercer pas metodològic, i quan salta l'alerta, què?
hi ha un ventall de possibilitats i no hi ha una solució única vàlida. Quan es detecta que es vol adjudicar un menor, el segon, el tercer, el que sigui, a un tercer al qual ja se li han adjudicat menors per 40.000 euros si són obres, 15.000 si són serveis, subministraments, què fem? Hi ha una opció més radical, impossible, el sistema no me lo permite. O hi ha tot un ventall de possibles solucions intermitges. Necessito que el servei gestor m'expliqui per què. I pot haver-hi una resposta que sigui legalment consistent i que diguem, vale, doncs ho accepto. No? És que això és un segon menor perquè és un pont, perquè ens falta 15 dies per la formalització del nou contracte, que fa 6 mesos que ens estem barallant per adjudicar-lo, i entremig aquest servei no pot deixar de prestar-se i llavors la vida és dura. Bueno, doncs això pot ser perfectament acceptable o no, això dependrà de les circumstàncies del cas, però a l'hora de dissenyar l'alerta hem de dir què volem fer, impossibilitat total o un informe addicional, o simplement prenem nota i ja deixarem constància en l'informe de fiscalització plena posterior i de què ha passat tot això, jo ja he posat els meus reparaments, però com que els menors no estan subjectes a fiscalització prèvia limitada, doncs que consti. Ventall de possibilitats. Això s'ha de decidir. I després, aquesta decisió ve en gran mesura determinada per recursos disponibles. Si l'interventor està sol i no té recursos, doncs probablement opti per la solució menys que cobreix la seva responsabilitat, que deixi constància del que hi ha i, escolti, no tinc més mitjans per fer res més. Si tens més mitjans disponibles, doncs, o una capacitat d'automatització més potent, doncs tens més marge de maniobra per decidir el que s'ha de fer. I quarta idea metodològica. Els que som de contractació pública i venim de la rama jurídica tenim una mala tendència, que és pensar que amb la signatura del contracte ja s'ha acabat el contracte. Hem adjudicat, hem licitat, hem mirat els plecs, hem fet la licitació, mesa de contractació, informes d'adjudicació, tot està perfecte, s'ha formalitzat. La resta és el servei gestor, bueno, sou interventors, la intervenció sí que es troba amb les factures conformades o no, amb les incidències, amb què s'ha esgotat la partida perquè aquest contracte estava definit per preus unitaris i van dimensionar malament el valor estimat i el crèdit a la partida, però sovint des de la perspectiva de secretaria, doncs és... L'execució és un tema del servei gestor i de la intervenció, i jo no en vull saber res més. Això és un error. Hi ha tants o més riscos, tants o més problemes en l'execució que en la fase de licitació. I en aquest document Red Flags posaven això de manifest. Poques alertes es proposen, es defensen, es dissenyen, fins i tot a nivell de la literatura, tant acadèmica com més operacional, focalitzada en l'execució i moltes en la licitació, perquè sembla que la licitació és el niu de la corrupció. Bueno, la realitat demostra que no, que en tot el cicle hi ha riscos i tot el cicle s'ha d'intentar, en la mesura del possible, cobrir. Les conclusions, bueno, bàsicament, les passaré molt ràpidament, estan escrites. La idea és, a aquestes altures històriques, vivim en un context on la datificació ja ha arribat i ha arribat per quedar-se i cada vegada es desenvoluparà més. Per tant, quan parlem de sistemes d'integritat, s'ha de considerar la necessitat també d'incorporar alertes automatitzades. Els fons Next Generation han estat una finestra d'oportunitat perquè, per una banda, han aportat molts recursos, hi havia partides, després l'execució ja no m'hi ficaré, no? Però una part important, estem parlant de milers de milions, si no m'equivoco, tant a nivell de l'Estat com de la Generalitat, el Next Generation Catalunya, el document preveia de l'ordre de centenars, o jo diria que un mil i pico milions, per destinar a la digitalització de les administracions públiques i alhora els fons Next Generation han imposat uns estàndards més alts d'integritat a través dels plans de mitjans antifrau, per tant han aportat, diguem, l'exigència d'uns sistemes més reforçats de control i d'un nivell d'integritat més elevat, però també aquells que directament han pogut rebre aquests fons, doncs uns mitjans per fer front a aquestes exigències. Idea de principi d'integritat per disseny. Aquesta idea la vam visualitzar
quan estudiava aquest projecte del Consorci Local Red, en les primeres versions, els primers documents de l'estudi previ de mercat, l'enfoc estava orientat sobretot a la gestió. Es volia un aplicatiu que oferís un quadre de comandament que ajudés a la planificació. I això està molt bé, això és absolutament necessari. Però la visió de la integritat també s'hauria d'incorporar. Perquè al final, posats a demanar a una empresa, a un contractista que desenvolupi un sistema basat en dades i un sistema tecnològic, doncs no ens podem quedar només en dir, perquè l'important és gestionar bé. Bueno, l'important és gestionar bé, però la integritat també ha de ser un element que estigui des del minut zero, que estigui entre els requisits que es demanen i que s'incorpori doncs, naturalment en això i no com a una capa addicional opcional. De fet, en el que va ser després la licitació, el Consorci Local Red, no sé si per influència d'aquest estudi nostre, però van incorporar en els plecs de la licitació aquesta idea de no només alertes de gestió, alerta de pròxima finalització del contracte, alerta de terminis, sinó també alertes pròpies d'integritat per detectar doncs, potencials irregularitats. Lo següent, la idea de que no hi ha un únic sistema, avaluació de riscos, el rol dels òrgans de control intern, tot això jo ho he dit, no m'entretindré molt més. Sí que, ja ho he dit també, però és important, el tema protecció de dades, contractem dades i hi ha dades personals, i les dades personals al final apareixen, els noms de les persones solen estar en algun conjunt de dades, doncs són un element que s'ha de gestionar. No és correcte dir que si hi ha dades personals no es poden fer servir aquestes dades, no, però s'han de gestionar, s'ha de fer tot el procediment que preveu tant el Reglament General de Protecció de Dades com la llei de dimensionar, d'adoptar les mesures, de minimitzar les dades que es fan servir, de justificar per què faig servir aquestes dades personals, per obtenir que aquest resultat que estic buscant tinc una cobertura legal que és el propi de les meves funcions de control intern, o les funcions, en el cas de l'Oficina Antifrau, de control extern, i per tant s'ha de gestionar aquest tema, és important. I un exemple pràctic. Ja anem a una cosa real i tangible, que a més l'exemple, aquí hi ha diverses persones, és això està implementat a l'Ajuntament de Santa Coloma de Gramenet. Alerta de detecció de fraccionament dels contractes menors, el GCO. Vale? Quines dades fa servir aquesta alerta, aquest sistema? No? Dades de l'expedient, dades de la contractació, contractes previs adjudicats, dades comptables. Vale. Com funciona l'alerta? Això és un fluxograma molt bàsic. El servei gestor introdueix l'objecte del contracte. Aquest fluxograma no sé si exactament és el que està implementat a Santa Coloma de Gramenet. Pot ser una versió. No sé si va per tipologia de contracte o per CPBs, però idealment podria ser un sistema com aquest. S'introdueix l'objecte del contracte, s'introdueix l'import i s'introdueix el NIF de l'adjudicatari. Estem en fase de AD, anem a adjudicar un menor. S'han adjudicat, llavors el sistema se'n va a mirar a la comptabilitat i mira si hi ha ADs contra aquest tercer que s'hagin adjudicat. Cap ni un, cap problema, s'adjudica, perfecte. Si hi ha contractes previs que s'han adjudicat aquest import, es fa un càlcul molt senzill. El que s'ha adjudicat les ADs fins ara més la nova que es vol adjudicar, accedeix o no accedeix del límit de la contractació menor, 15.000, 40.000. I si accedeix del límit, l'objecte és el mateix. Aquí es podria tunejar. Recordeu que hi va haver una primera versió de contractes del sector públic on era radicalment prohibit i després es va modificar la llei per donar una mica més de marge de flexibilitat. Es pot fer de més o de menys. Aquí ja és una decisió operacional i de disseny de qui implementi el sistema. Si s'accedeix del límit, si no s'arriba al límit del menor, cap problema, tirem milles. Si s'accedeix del límit, hi ha una alerta. I llavors què? El que comentàvem abans,
podem des de parar-ho tot fins a exigir al tramitador que hi hagi un informe addicional del servei justificant aquesta circumstància, o es pot simplement prendre nota en un Excel de dir i aquí he tingut una altra incidència, i aquí he tingut una altra incidència, i aquí he tingut una altra incidència. L'informe de control de fiscalització plena posteriori deixarem constància de tot el que hem detectat, perquè també és cert que la Llei General de Pressupostos i les bases d'execució del pressupost normalment diuen que els menors no es fa cap tipus de fiscalització perquè són menors. Això ho va desenvolupar Santa Coloma amb recursos propis i és factible i és operacional i funciona. Per tant, aquest és l'exemple. I amb això, jo ja he acabat les meves explicacions. Llavors, voldríem dedicar el temps que queda doncs, a interaccionar amb vosaltres. I aquests efectes, prèviament, alguna pregunta, alguna reflexió, algun comentari sobre el que he anat explicant? Podem mirar si n'hi ha per aquí al xat o preguntes i respostes. No hi ha preguntes, hi ha el xat. A la sala presencial hi ha preguntes? Comentaris, observacions? Tot va mal? Veiem per aquí. El micro on està? Passem a la... Hi ha una pregunta? Va, espera't. De la porta. No, si no passi. Sí, perquè vam de sentir els que estan fora. Sí. Gràcies. Si no és cap pregunta, només és una observació de la dificultat. No? Jo com a interventora en un ajuntament de 9.500 habitants, sense recursos, sense mitjans, perquè ja prou ens costa implantar el control financer tal qual ens demana el reglament de l'any 2017. Clar, no? El tema de tractar dades, com ho fem? És a dir, quins mitjans alguns podria subministrar d'alguna manera que tots poguéssim treballar igual, perquè al final tots som interventors, tots hauríem de tenir la mateixa manera de treballar. I a mi, precisament, crec que a través del reglament de control sí hem aconseguit treballar i fer més uniforme la forma de treballar en quant a l'exercici del control, però clar, jo reconec que tot aquest tema de tractament de les dades ja se me'n va de les mans, o sigui, a mi crec que a part que és un tema que el pla ha de ser més a nivell institucional, que és algo que no només és un control de l'interventor, ha de ser realment un control de la institució, vull dir que s'escapa de l'àmbit pròpiament del control de l'interventor, és el que jo crec, però és que a més, com ho fem? La realitat dels municipis de la mida com el meu. No és tan complicat com sembla. Dos, evidentment, municipis petits, no tan petits, però que, bueno, aquest exemple, 5.000, 9.000, 10.000 habitants, soc plenament conscient que demanar això no és il·lusori. Jo personalment tinc bastantes esperances posades en aquesta eina que oferirà en els propers mesos el Consorci Local Red. Primer, perquè hi ha hagut aquesta sinergia, aquest diàleg entre Local Red i nosaltres, han passat d'un model molt focalitzat en la gestió i en els quadres de comandament, un model que incorporés també això, i perquè penso que serà una oportunitat perquè d'alguna manera també s'estableixi un diàleg entre les empreses que ofereixin aquest tipus de solucions tecnològiques i que d'alguna manera aquesta idea de dir la integritat no és una capa addicional optativa o només pels fons europeus, sinó que vagi permeant. A curt termini l'únic que puc dir és que però això en un ajuntament de 9.000 habitants no és aplicable. No? Però som un equip de 3 persones. L'equip de dades som jo mateixa, un informàtic i un matemàtic. Hem aconseguit coses que funcionen, que ens consta que funcionen. No puc dir, perquè tampoc és la meva responsabilitat, que estiguem en condicions d'oferir la solució tecnològica fora de l'oficina. Sí que jo sóc partidari, proposaré en el seu moment a la direcció de l'oficina que el que és el codi informàtic doncs es pugui obrir, no és un software propietari, l'oficina no està per guanyar calés amb els desenvolupaments informàtics que hagi pogut fer i per tant doncs, això d'alguna manera estem sembrant en aquest àmbit i jo espero i crec que
tard, més d'hora que tard, sorgiran solucions tècniques que estiguin a l'abast de tots els ens, també, especialment dels ens locals més, amb menys recursos, els mitjans i petits. No? Hasta aquí puedo leer. M'agradaria tenir dir-te, no, et pots connectar a aquesta web i llavors funcionarà, però encara no és el cas. Però sóc bastant optimista perquè estem veient que tota l'evolució va en aquest sentit. La nova plataforma de dades la nova plataforma de serveis de contractació pública de la Generalitat, que segurament tots vosaltres heu estat en alguna de les presentacions o explicacions, és un salt qualitatiu. Les dades és un salt de passar a un entorn de dades purament explicatives, la informació està aquí, a un entorn de dades estructurades, i el pas següent, que hi estan treballant, aquesta setmana tenia una reunió amb gent de la Direcció General de Contractació Pública i de la Junta Consultiva, doncs es tracta de que la plataforma, per exemple, la contractació menor, que abans eren uns PDFs, text o imatge, i després uns excels, doncs ara ja siguin dades estructurades i que tota la contractació menor acabi estant en el conjunt de dades, el dataset de la contractació, sembla que es diu Contractació General de Catalunya, que està al portal de dades obertes. Llavors, és l'evolució i aquesta evolució va molt ràpid i s'acabarà imposant. Algun altre comentari, alguna altra reflexió? Doncs passem a la pràctica. Us plantejarem ara un cas pràctic, us llegiré un cas i el tindrem en pantalla uns minuts perquè pugueu retenir una mica, no és un cas complex, és un minicàs. I a partir d'aquí us farem unes preguntes per les quals haureu de fer servir o el mòbil o la tauleta o l'ordinador portàtil o el que sigui, sobre els que esteu fora, però també els que esteu aquí, val? Perquè pugueu respondre les preguntes que us formulem a partir del cas. Diu, com a cap de l'àrea de contractació d'un ajuntament, la Marisa es troba immersa en un procés de licitació per a la renovació de la imatge corporativa de la seva institució. S'han publicat els plecs i encara és obert el termini per presentar les ofertes. Ella i una membre del seu equip, l'Anna, han estat convidades per una de les empreses licitadores a la cerimònia de lliurament de premis d'un torneig esportiu de molt renom que se celebra a la ciutat i a la festa de celebració posterior a la qual hi assisteixen exclusivament els equips esportius, el personal del torneig, promotors de l'esdeveniment, autoritats i altres persones famoses. L'Anna ha estat involucrada en aquest expedient de contractació i en els darrers anys ha assistit regularment en el seu temps lliure a cursos de disseny oferts per aquesta empresa. La Marisa serà membre de la mesa de contractació que encara no s'ha constituït. Tercer personatge, el Bernat, regidor president de l'àrea de serveis interns, ha rebut la delegació per part de l'alcaldessa de les competències de contractació dins de la seva àrea que inclou el Departament de Comunicació i Imatge Corporativa. El seu germà és apoderat de l'empresa licitadora que ha convidat a l'Anna i a la Marisa. Correcte? Algun dubte sobre el cas? No? Doncs molt bé, ara anem... Quedeu-vos amb aquest codi, ara el tornareu a veure en una altra pantalla... 1361-0095, heu d'entrar, això no ho hem posat, a una pàgina que es diu de www.menti.com. Menti.com. Correcte? Sí? I vaig a posar el menti.com. Anem a veure com ens funciona això. Menti.com. www.menti.com. I anem a veure, el codi és el 1361-0995. Ho tenen en pantalla, això ho veiem. Ho teniu en pantalla, ho esteu veient aquí, tots els que esteu aquí a casa. La pregunta és, considereu que hi ha conflicte d'interès, situació de corrupció o un altre fenomen? Podeu votar. Com hauríem
Més o menys tothom ha votat? En algun lloc? Algú dels tres? Algú dels tres? En algú dels tres hi ha conflicte d'interès, corrupció? Perquè llavors, si voleu, ara ho podreu matisar, eh? Sí? Fem una cosa ara, sigui per xat o sigui els de la sala, algun representant dels que creuen que aquí hi ha conflicte d'interès i, com deies, companya, dius? Com deia la Montse, aquí a la sala, em preguntava, pels que no estan aquí, sobre quina persona la pregunta, era per les tres, per tant, considereu que hi ha conflicte d'interès? Qui vol representar la pregunta del sí és conflicte d'interès? Que expliqui per què hi ha conflicte d'interès. Que expliqui per què hi ha conflicte d'interès. Qui vol contestar la pregunta? Es pot distingir el cas de la Marisa, el cas de l'Anna, el cas del Bernat. Del Bernat, qualsevol dels tres. Són tres situacions diferents. Heu tingut clar que sí, per tant sabeu per què ho heu posat. O heu posat així, però... Algú està dient alguna cosa pel xat? No. Recordeu la definició de conflicte d'interès? Sí? Jo el que veig és que es dona una situació de risc pel fet d'ocupar una posició pública, no? En el cas del regidor crec que era, no? Que tenia familiars com l'Anna o la Marisa, no sé, no? Això és... Sí? Això és un dels punts de conflicte d'interès, no? Que per la teva posició de pública, pues, convides a aquestes dues persones, no? Que a més formen part de la mesa de contractació i que podien tenir una opinió, no? Que favoreix no, a una persona que no sigui el més objectiu possible. Lídia. Esteu d'acord amb la Lídia? A veure, sí? Vols matisar una mica? Com et dius? El David. Jo entenc que sí amb en Bernat, perquè entenc que a més tindria una causa d'abstenció, probablement, o es podria... tenia obligació d'abstenir-se, no? Llavors penso que sigui el seu germà aquí ell té un conflicte d'interès i ha d'evitar a tota costa poder estar en aquesta licitació. Corrupció no crec perquè no hi ha cap benefici. No hi ha, a priori no es detecta l'enunciat que puguem tenir o pensar que hi pot haver un benefici privat perquè no ens estan donant dades al respecte, amb la qual jo per això em quedo amb el conflicte d'interès. Llavors focalitzes el conflicte d'interès en el cas del Bernat. La Marisa i l'Anna? La Marisa, a veure, la Marisa, que és la de la que havia estar, diríem, a la mesa de contractació? Sí, podria ser. Jo la Marisa, a veure què diu, que estem involucrant l'Anna, no? Els cursos de disseny. Jo a l'Anna no li veig res, perquè que hagi anat a cursos, a menys que hagi estat, no, a dalt està convidada. A l'Anna sí, la Marisa... L'Anna poder sí, també, perquè com que ha estat convidada i en la cerimònia i tot això, també. A l'Anna no ho veig gaire clar. La Marisa, no les coses. Perdó, la Marisa. Val, algú més? Algú més vol opinar aquí? Jo. L'Anna la veig molt malament. L'Anna la veig molt malament perquè està anant des de fa temps, està relacionada amb l'empresa, i ha dissenyat els plecs. I això és molt perillós. I està convidada. A veure, la Marisa, si s'absté i no va a la mesa, o sigui, no participa a la decisió ni la Marisa ni el regidor, això és un mer conflicte d'interès i no passa corrupció. Però de l'Anna és molt perillós perquè pot ser ja corrupció d'entrada perquè si té un interès està dissenyant-lo en els plecs. Ja, i ja està enfocant. Ja ha focalitzat. Sí.
Jo vull preguntar, hi havia alguna persona que havia dit que això era una situació de corrupció, directament? Passo la paraula, vinc ràpid, perquè no perdem... Espera, que si no, no em senten els telèfons. Sí, jo el tema, el dubte seria si l'Anna, o sigui, no, perdó, la Marisa, clar, sí. Encara no ha actuat, ara ha comentat Carme assentadament, que sempre es podria tenir, perquè, ei, vaig anar l'altre dia a un torneig i m'estinc. Vale? Però en principi, en el cas de que no s'estingués, rep un benefici especial, perquè rep un benefici d'assistència a un lloc en el qual no té dret, ni tan sols pagant podria assistir, perquè és un lloc especial que només poden anar determinades persones, rep un benefici personal, evident, no quantificable econòmicament, però sí quantificable personalment, i en principi està fent una cosa incorrecta, que és tenir relació amb l'empresa amb la que està. Per tant, una qüestió tindria que abstenir-se en el seu cas posteriorment, sap ja que participarà en el procés de contractació, per tant està incomplint el contacte amb l'empresa que ja sap que és licitadora i per un altre costat doncs rep un benefici, per tant és corrupció. Una altra cosa, ho he posat abans, Carme sí que diu, clar, s'hauria d'abstenir, clar, si no s'abstén. No assistir, o sigui, la mesa de contractació, no, jo, ai, perdona, que vaig presentar l'altre dia el tema de conflicte d'interessos i em vaig equivocar, perquè resulta que ara sí que estic i tindria que presentar un altre conflicte d'interessos i el qual rebutjar la participació en la mesa de contractació. Molt bé. Moltes gràcies, crec que és la posició que queda ben clara. La importància, fixeu-vos, l'abstenció ja és una mesura de gestió del conflicte d'interès. El que apuntava la Carme, aquí no hi hem entrat perquè no podíem entrar en tantes coses, i no ens volíem fer pesats, però evidentment per gestionar un conflicte d'interès hi ha moltes eines. En el cas d'un conflicte d'interès, diríem, hi ha no potencial, sinó real, el que hi ha és l'abstenció. Sí? L'abstenció. Molt bé, hi havia algú que ha votat altres. No sé si està aquí o està fora. Es vol manifestar aquest altres? No? Bé, en tot cas... Pel nostre punt de vista està representat en el que s'ha dit fins aquí a la sala. No? Diguem, sí. Això està bé. Què més? Anem a veure més preguntes. Què més abans, podem treure de punta en aquest cas? Abans de passar a la següent pregunta, una reflexió. És una reflexió absolutament oberta. La situació de l'Anna, això a nivell dels mitjans de comunicació i un cas ens hem trobat a l'oficina, es planteja o té una connexió amb un dels aspectes només de les famoses portes giratòries. Quan ha vingut al sector públic algú del sector privat que té un gran coneixement en un determinat... Oh, perdó, pensava que era el teu. Algú que... se l'ha fitxat en un determinat àmbit, la sanitat, les obres públiques, ve de l'empresa privada, és una persona, donem per suposat que és el millor dels possibles casos, no? The best and rights, és un gran professional que coneix perfectament aquest sector. Un dels problemes que es planteja a les administracions públiques, quan surten a licitar, és que sovint no tenen un gran coneixement dels productes, dels serveis i dels preus disponibles en el mercat. En determinats àmbits això sí que es pot aconseguir. En l'àmbit de les obres, paradigmàtic, hi ha el famós programa TCQ de l'Institut Català de la Construcció que amb un projecte calcula el preu d'execució i aquí no hi ha cap problema. Però quan es tracta d'un servei més complex o d'un servei especialment el risc s'incrementa quan estem en determinats àmbits on hi ha poques empreses. És un sector més o menys oligopòlic. La part pública no té un gran coneixement de què podem demanar i a quin preu. Per tant, a priori, ara estic pensant més en clau generalitat que en clau local, però el problema es pot plantejar a nivell més micro en l'àmbit local. No? Fitxem algú que en sàpigui d'això, perquè és un projecte estratègic, perquè volem algú, i per tant, doncs, fitxa una persona que ve del sector privat i que en sap molt. I llavors, què ha de fer?
s'ha d'abstenir perquè llavors, si sistemàticament jo vinc de l'àmbit, jo què sé, de les empreses sanitàries, tinc un gran coneixement amb això, però m'hauré d'abstenir perquè conec a tothom, perquè vinc d'aquest món. Es planteja un dilema, és una reflexió, no hi ha una solució fàcil. Evidentment, la casuística serà infinita i s'haurà de plantejar, però des d'aquesta perspectiva, ara ja no la tecnològica, sinó de la perspectiva d'integritat i de ser conscients dels problemes en els quals ens trobem com a servidors públics en una determinada situació, això és important tenir-ho en compte. Hi ha un cas que és públic perquè està en un informe de la sindicatura. Una persona en un dels diàlegs competitius del CETITI per a la implantació del nou model TIC, doncs, era una persona que venia d'una posició en la qual havia tingut enormes relacions amb tot el sector TIC de Catalunya, que va participar en la fase de diàleg, eren diàlegs competitius, i que després, abans de la fase final de licitació, es va abstenir. La sindicatura deia això, presenta una certa incoherència. Si vostè al final del procés de diàleg competitiu arriba a la conclusió de que s'ha d'abstenir, potser s'hauria d'haver abstingut des del principi. Vale? És una situació complexa de gestionar i, per tant, és una reflexió que aquest cas ens dona peu a apuntar-la. Anem a veure més preguntes, si us sembla. També la teniu en el vostre mòbil. Penseu que podeu dissenyar una alerta automatitzada per detectar riscos de conflictes d'interès? Per clarificar la pregunta, suposem que us donen una subvenció prou important com perquè disposeu de recursos per fer-ho. Perquè si és amb el que tinc és impossible, encara que fos el més genial del món. Donem per suposat que per una espècie de miracle com aquell que ens va caure amb els fons FAIL, apareixen diners per fer una cosa d'aquestes. El moment m'ha empatat, això. Pots veure quanta gent ha contestat? Aquesta no, no? Sí, sí. Ah, vale, sí, sí. Està la cosa molt empatada, eh? Una és dicotòmica, o sigui que... Val, més o menys han votat unes quantes persones. Sembla que s'imposa el no per poc. Sembla que s'imposa el no per poc. Anem a donar veu a algunes persones. Si algú vol parlar pel xat també ho pot fer. Algun representant del no? Impossible dissenyar una alerta automatitzada malgrat que teniu recursos il·limitats pràcticament, segons el Bruno. Francesc. Sí, el tema és que per molt que tinguem les capacitats informàtiques, o sigui, hi ha determinats temes, sobretot per exemple la declaració de conflicte d'interessos que fan els polítics o això, determinats temes, i sobretot les fem formalment impossibles de seguir, no? Ja haurien de ser informatitzades, o sigui, és a dir, la informació que posessin ella, si ho hagués informatitzada, ja hauria de venir directament, o igual, evidentment anonimitzada i impossible revisió personal, però sí que hauria d'estar vinculada a aquest, el que en parlàvem abans, aquest ARACNE o sistema municipal amb capacitat per fer-ho. O sigui, això és d'haver una mica per sobre de la nostra posició i sobretot té una reticència molt, molt, molt important en relació al personal tècnic, al personal polític,
per suposat, el personal electoral, fins i tot el personal eventual, que diu, bueno, escolta, tu, però clar, nosaltres ens trobem a vegades això, no el personal tècnic que informa o el personal polític que decideix o està en els òrgans de contractació, sinó fins i tot el personal eventual que no apareix enlloc, però són al final els que estan doncs, proposant, incentivant, motivant determinades actuacions, no? Que van vinculades amb això, això que parlàvem abans, de dir, doncs, una persona que ja va dirigida a això, que està informant, perquè és la seva funció, informar, assessorar, i a que es facin determinades actuacions en les quals al final n'hi haurà una empresa que potser n'hi ha una vinculació, no, però no podem saber perquè el personal eventual no li demanarem la seva data de conflicte d'interès. Gràcies, Francesc. Algun representant del CEC, veig que al final han empatat, no? I després donem algun comentari que pugui fer el Bruno per tancar. Volies tu, representant del sí, no? Qui hi havia representant del sí? Sí. Aquí, Adrià? Sí. Bueno, potser en un futur no gaire llunyà o amb recursos bastant infinits, jo crec que sí que es poden explotar, per mi, tres bases de dades, però com a mínim una, que és el tema del BORME o el tema dels administradors. Jo crec que aquí sí que si creues dades amb familiars directe del regidor, jo crec que aquesta la tindries. I després està l'obtenció de dades, diguéssim, dels que participen a la licitació, com pugui ser, per exemple, els cursos que pugui fer aquesta empresa. Doncs si tu tinguessis aquestes dades, també sabries que podria haver un conflicte d'interès amb alguna persona que ha fet un curs. I per últim i més difícil, no? Seria controlar les entrades d'aquest esdeveniment que faran, que participen doncs, la Marisa i l'Anna. Doncs, si tinguéssim aquest control, doncs, també podrien creuar-ho i automatitzar-ho. Com a mínim el del BORME sí que el veig fàcil i assequible, la resta més difícil. Gràcies, Adrià. Alguna intervenció més al respecte? El teu nom? Jordi. Jordi, endavant, Jordi. Hola, jo només volia comentar que al final en els processos on es pugui evitar tot això, per exemple, si podem fer uns plecs on només intervinguin els preus, entenc que al final la mesa no hi ha ningú que s'hagi d'abstenir, doncs, perquè només has de mirar la puntuació. En d'altres processos més complexes, si hi ha aspectes qualitatius o quantitatius, evidentment sí que pot haver aquest conflicte d'interessos, però almenys jo quan puc intento evitar-ho doncs, des d'un principi. Moltes gràcies, Jordi. Bruno, vols comentar una mica? Sí, començo respecte a l'últim comentari, totalment d'acord. De fet, la tendència impulsada des de les directives és precisament, no sempre és possible, però a l'automatització dels criteris de valoració. Per tant, el control de si els criteris tenen sentit o no tenen sentit és previ a nivell de plecs i des del moment en què tots els criteris són avaluables automàticament, doncs el pes del criteri humà desapareix o és mínim, no? Això no vol dir que no subsisteixin riscos, perquè hi ha d'altres elements, l'admissió o no admissió de les ofertes, les baixes temeràries, això deixa un marge on subsisteix i on precisament el conflicte d'interès és precisament la definició que em deia el Jordi, no? El criteri meu a l'hora de dir però això és raonable o no és raonable en una presumpció de temeritat, per exemple, d'oferta normalment baixa, doncs pot... La balança, o sigui, l'objectivitat d'aquell que ha de pronunciar-se i dir bueno, doncs, he fet un requeriment d'informació perquè l'oferta estava en cursa, d'acord amb els paràmetres establerts al plecs en presumpció d'antemeritat, m'han donat una resposta. Les respostes en aquest àmbit, tots ho hem vist, mai són exhaustives. És impossible que una empresa justifiqui els preus que ha donat sense exhibir tota la seva comptabilitat analítica i tot i així, perquè hi ha polítiques d'empresa. Per tant, hi ha un marge de valoració i pots deixar fora una persona o no. Però, evidentment, totalment d'acord que la tendència, cada vegada més, també per eficiència, és automatitzar al màxim els criteris. I, evidentment, també és obvi que no sempre és possible. Hi ha contractes que sí o sí s'hauran de valorar elements qualitatius i que, per tant, doncs, criteris sotmesos a un judici de valor. Segona reflexió, totalment d'acord, i no recordo el teu nom, disculpa, Adrià, sí, i ara faré una mica
de reflexions al fil d'això. Les dades externes a l'expedient, externes a l'Ajuntament, més fàcilment explotables són les del Borme. Això és fàcil, és evident. Se'n poden trobar d'altres. I aquí és molt interessant el que van fer els valencians a la llei de la Inspecció General de Serveis del Saler. Van preveure expressament que es poguessin utilitzar dades, dades personals, en el fons, exposades a xarxes socials, sempre i quan, establint uns requisits, sempre i quan aquestes dades les hagi publicat la persona concernida en xarxes socials d'una forma oberta, amb una clara i inequívoca voluntat de que sigui de públic coneixement. Si jo, si d'alguna manera per un reenviament gratuïtament o el que sigui d'alguna cosa que en principi s'ha comentat en un àmbit privat, preval la protecció de dades sobre aquest exercici de transparència. Però el que és molt interessant és que, per exemple, LinkedIn, la xarxa LinkedIn, al final és una xarxa social, doncs té molta informació professional de la gent. També és cert que fa uns anys era fàcil fer scrapping, descarregar-se les dades o cercar LinkedIn, i LinkedIn se'n va donar i ara doncs, tecnològicament és bastant més complexa. Aquest és un àmbit bastant més complex d'imaginar, d'implementar, però es poden trobar dades. A un nivell ja no automatitzable, sinó com molt més artesanal, en les formacions i el que se'n diu la intel·ligència de dades obertes, OSINT, hi ha moltes formacions i molta informació en aquest àmbit, es recomana sempre buscar en les webs i en els perfils en xarxes socials corporatius per buscar fotos de béns, on surten les fotos de tothom i es pot reconèixer gent que potser ahir no hi hauria d'estar. Però això no són alertes automàtics, això és més artesania de quan hi ha una sospita o una denúncia d'un conflicte d'interès i llavors es tracta de validar o no validar què ha passat. La resposta correcta és sí, perquè de fet ja existeix. L'eina Aracne de la Comissió Europea o ara l'eina Minerva són eines que detecten conflictes d'interessos. Dos pinzellades de com funcionen. L'eina Aracne, en principi, detecta, creua les dades d'Orbis Database, per tant, no només d'administradors, apoderats, càrrecs en les empreses privades respecte dels quals hi ha publicitat, sinó que també disposa d'informació sobre titulars reals, que això és més... això, no s'aconsegueix, o sigui, no està subjecte a publicitat. Els accionistes, excepte en les empreses cotitzades, no es poden saber d'una empresa. Els administradors, els representants, els apoderats, evidentment, sí, a través del Borme. L'eina Minerva més o menys fa el mateix, amb una diferència interessant. En principi, l'eina Aracne creua les dades de les empreses licitadores amb les dades que ofereix, diguem, el poder adjudicador a través d'aquesta alimentació de les dades internes de l'administració que rep fons europeus, que s'han de pujar a les bases de dades de la Comissió Europea. Doncs, i una de les preguntes en el document de preguntes freqüents, una de les preguntes que contesta la comissió era es pot i s'ha d'incorporar les dades de tots els funcionaris de la pròpia administració que participen en un procediment on estiguin implicats fons europeus? I la resposta de la comissió és obligació no n'hi ha, si ho fan tindran més fiabilitat, més potència de detecció per part de l'eina Aracne. En la regulació de l'aplicatiu Minerva, en principi, el ventall d'obligació d'incorporar les dades és molt més ampli, és obligatori, i per tant, doncs, en aquest sentit, l'eina Minerva, si tot funciona, després hi ha els problemes amb el COFI per accedir-hi i tot això, però bueno, si tot funcionés com hauria de funcionar, és encara més potent en aquest sentit. Passem a la següent pregunta. De les situacions de risc de conflicte d'interès que es plantegen en el cas, quines penseu detectar amb una alerta automatitzada?
la de l'Anna, la de la Marisa o la del Bernat? Acabo de donar moltes pistes per contestar això. Tendència ja cap al Bernat. Mentre acabeu de votar tots plegats, un representant de l'opció Bernat, per detectar per què el Bernat és més fàcil detectar, fer una detecció amb alerta automatitzada del seu conflicte d'interès. Ho heu votat? No, perquè els dos figuren en registres públics. De fet, crec recordar, no sé si ja ho ha implementat l'Estat, que amb el tema dels Next Generation estaven dient que canviaven el format de les DACIs dels membres de les meses per poder-ho creuar amb agència tributària i poder detectar no només doncs, administradors i tot això, sinó també familiars, unitats familiars. Per tant, vull dir, si això ja ho ha pensat l'Estat, bueno, nosaltres des dels nostres llocs tampoc inventarem res, siguem clars, no? Però vull dir, evidentment el Bernat és un regidor i està publicat i el germà, si és un administrador, també està publicat, ho deia el company en el Borme, per tant, entenc que només seria creuar dos NIFs o dos cognoms. Esteu d'acord amb la Montse? Montse era, oi? Sí? Alguna aportació més? Algun representant de per què l'Anna com a prioritària? Si de les minories no passa res, diríem. Algú dels presents ha votat la de l'Anna? Sense vergonya, no passa res. Bé, doncs no hi ha representació. Per tant, sí, és... Bé, doncs coincideixo. De fet, el de l'Anna és una mica el que deia abans. En la mesura en què l'Anna, en xarxes socials, en algun, en el LinkedIn, és la solució que jo veig més viable, pogués publicitar i aquesta informació es pogués utilitzar de forma automatitzada. Tècnicament això no és gens evident, a hores d'ara. Sí, la del Bernat, el creuen, és molt més fàcil, evidentment. Fins i tot... Després, bueno, no voldria anticipar el que us explicaré després. Nosaltres és una alerta que la tenim implementada, que sabem que funciona. Tornaré sobre aquesta qüestió de com ho podem fer matitzant i ampliant el que ha comentat la Montse al final de tot. Passem a la segona pregunta. L'última pregunta ja... Aquesta és oberta. Diu, per dissenyar una alerta automatitzada, quines dades necessiteu i on les podeu obtenir? Centrem-nos en el cas del Bernat, que hi ha consens de que és més fàcil. ¿Vale? Llavors aquí simplement podeu enviar la vostra resposta a través del Mentimeter. És ja la darrera pregunta, últim esforç, i el Bruno ens aclareix una cosa i ens anem a dinar. Ànims, ja, no, ja estem.
ja les començarem a veure. Aneu veient també les respostes, eh? Les respostes són molt interessants. Deixa'm un moment el ratolí. A veure, primera reflexió. Torno al principi de la meva intervenció, pensar en clau de dades. Fa un mes i pico vaig fer una versió d'aquesta ponència, adaptada bastant diferent, en el marc d'un màster d'auditoria i comptabilitat. No estava focalitzada només en el sector públic, era una cosa més àmplia, i vaig fer un cas pràctic, treballar en petits grups, més avançat, i vaig fer unes preguntes bastant semblants. Em vaig adonar, va ser una lliçó per mi, que molts dels participants eren joves, pensaven en clau d'auditoria clàssica. A la pregunta de quines dades necessiteu i on les podeu trobar, moltes respostes eren necessito un informe que m'expliqui què. La resposta no és que estigui malament, evidentment, però si volem pensar en clau de dades, hem de pensar en un Excel. No podem demanar un informe que m'expliqui què. Potser d'aquí un any us digui, no, amb un informe ja està bé, perquè llavors li demanes a ChatGPT que et faci un Excel i t'ho fa. Però de moment, si estem intentant dissenyar una alerta, hem de dir on puc trobar un Excel amb noms i DNIs i ja està. Això és molt més fàcil de tractar que un informe de moment ho ha de llegir una persona, ho ha d'entendre i apuntar-se a les dades que li interessa. Però un Excel sí que és molt més fàcil. Jo no ho sé fer, però qualsevol informàtic que sàpiga treballar amb dades ho pot fer, es pot treballar. Per tant, primera reflexió. La majoria de les respostes, doncs, evidentment, són correctes, tot i que aquí hi ha una distinció important. Hi ha una cosa que són les dades obertes i una altra cosa que són les dades d'Hisenda. I les dades d'Hisenda són les més tancades que hi ha. Per què? Doncs primer, perquè és probablement l'entitat que té més dades i informació d'aquest país i no les deixen anar. Bueno, si els hi demana la Fiscalia, sí, donen tot el que sigui, tot el que els hi demani. Però nosaltres a l'oficina, en alguna investigació concreta, hem demanat informació del famós model 347 de l'IVA per veure si hi havia relacions econòmiques i ens hem dit que no, que els hi passem nosaltres les dades de la investigació i ja mirarien si hi havia alguna cosa, perquè en principi Hisenda doncs, no suelta prenda. Minerva és un cas interessant en què Hisenda, sense deixar anar les dades, ha posat al servei de totes les administracions una eina i evidentment és perquè hi havia la mirada fixa de la Comissió Europea mirant aquest país i amb aquest gran nombre de fons que s'han que han vingut aquí a través dels fons Next Generation. La mateixa reflexió que feia sobre els informes també s'aplica als documents. Al final, aquesta idea del funcionament tant del Minerva com del sistema Aracne és s'ha de disposar d'alguna manera d'unes dades de noms i DNI per poder tractar-les fàcilment. Tot el que sigui paper genera més complicació i l'automatització llavors és bastant més complexa. Per acabar, al fil d'això, passem a la presentació. Correcte.
Bé, el que ara us ensenyaré és el que tenim implementat i el que hem dissenyat. L'equip de dades a l'oficina ha muntat una cosa que experimentalment doncs, hem pogut veure que ha donat resultats i que doncs, espero que aquest any ja sigui una cosa operativa i que ho fem servir d'entrada a nivell intern de l'oficina. No? Dades, quines dades hem fet servir? Dades de l'expedient, bàsicament dades de la contractació, tretes de l'RPC i o de la plataforma de serveis de contractació pública, dades del BORM. Per l'anecdotari, el registre mercantil no ofereix en obert les dades obertes. Des de molts àmbits, especialment l'activisme pro dades obertes i de molts àmbits, s'ha dit, escolti, això quin sentit té? I llavors fa uns anys un enginyer informàtic va fer un petit programa que va penjar a GitHub, que és la web on tots els informàtics pengen els seus programes lliures, aquest informàtic es diu Jaime Castellano, si no m'equivoco, que el que feia era llegir les dades a la web del BORME, està publicat al BORME, i a partir d'aquí doncs, generar un Excel amb aquestes dades. Vale? Per tant, estem en una situació una mica, jo diria que psicòtica, d'esquizofrènia, de que per una banda la institució que hauria d'obrir les dades del BORME diu no, això no ho puc fer, o no troba la voluntat dels mitjans o el que sigui per fer-ho, i doncs, des de la societat civil algú ha dit no cal que ens ho obrin, això és molt fàcil, ho faig jo, pim pam pum, i nosaltres, com moltes altres administracions, em consta que l'ACO, l'Autoritat de la Competència, la CNMC, tots els que treballem amb dades del BORME fem servir aquest algoritme, aquest es diu scraping, del Pablo Castellanos. Funcionament de l'alerta, creuem les dades, busquem coincidències de noms en la part pública i en la part privada. A partir dels contractes, un contracte en el fons és una línia que vincula l'Ajuntament X amb l'empresa A i busquem si hi ha noms de persones que coincideixin a l'Ajuntament X. D'on traiem les dades de l'Ajuntament X? En l'àmbit local, de Monicat. Tots els càrrecs electes de tots els ajuntaments de Catalunya estan, és una dada oberta, el dataset es pot baixar al portal de dades obertes, i a les empreses, doncs al BORME. Com ho fem? Creuem noms i cognoms. Això ens permet detectar germans o indicis de germans. El Bernat, si es diu Bernat González Pérez, i hi ha un Aleix González Pérez a l'empresa, podrem sospitar que és el seu germà. No és una alerta concloent. Treballar amb NIF tampoc solventa les coses, perquè establir filiacions amb el registre civil, suposo que el Minerva funciona, a més, Hisenda, com que sí que té totes les dades de filiacions i vincles familiars a través de les declaracions de l'IRPF, doncs ho pot fer, però treballar amb els cognoms, evidentment, és més complicat tecnològicament, però pot obrir el ventall, diguem, de resultats, i això és un dels esquemes. Tots els noms són inventats, tot i que, evidentment, vaig posar un Pere Claramunt, i si googlegeu Pere Claramunt surt un Pere Claramunt, però també surt un Bruno González, que no sóc jo, que per el que vaig veure fa temps és un professor d'aikido a una escola a prop de París. L'alerta als valors no és concloent, simplement hi ha una coincidència. En les proves que vam fer, evidentment van sortir moltíssimes coincidències, de l'ordre de 11.000 alertes se'n sortien. Una gran part d'elles eren tècnicament falsos positius. Totes les empreses municipals, doncs, els regidors són membres del Consell d'Administració, i llavors què? Doncs llavors res, és normal, és una empresa municipal. No? En aquest cas concret, quan detectem que hi ha una adjudicació a una empresa municipal, l'alerta ens dona informació sobre una altra cosa, no sobre el conflicte d'interès, en aquest cas no n'hi ha, però es podria fer servir, per exemple, per dir, i realment això és un mitjà propi, es compleixen els requisits comunitaris i legals perquè sigui un mitjà propi. Les alertes poden servir d'entrada per una cosa i també per d'altres coses. I evidentment, doncs, quan salta l'alerta, què s'ha de fer? Bueno, la idea quina és? M'ho comentava una interventora fa poc. Ella es va plantejar amb el Minerva de dir, bueno, doncs jo faré passar no només els contractes dels Next Generation pel Minerva, tots. I així, clar, les DACI estan molt bé, però si algú menteix en una DACI, jo com sé que ha mentit o no? Doncs ho passo tot pel Minerva.
principi abans, en el moment en què tens els licitadors, quan s'ha acabat el període de presentació d'ofertes, llavors és quan pots dir s'han presentat aquestes empreses, quina informació hi ha que són aquestes empreses. El problema és que, per el que em va comentar, no hem fet la prova, però bueno, li van dir que no, que el Minerva només està pels fons Next Generation, no per la resta. Al final, quan l'any passat, quan va sortir tot el moment culminant de plans de mesures antifrau, un dels missatges que l'oficina, una de les preguntes sense massa respostes que l'oficina va ser, és i per què tot això només ho fem quan són fons europeus i no ho fem quan són fons de la hisenda pròpia? Perquè, llavors, en el cas de l'eina Aracne hi ha una resposta. Per què l'eina Aracne només es pot fer servir per fons europeus? I bàsicament és perquè, com que l'eina Aracne incorpora una base de dades privada, que és la base de dades Orbis de Bureau van Dijk, només paguen per que verifiquis contractes o situacions finançament amb fons europeus i d'alguna manera en el contracte entre la Comissió Europea i Bureau van Dijk hi ha aquesta limitació, perquè si no, doncs, automàticament tot el sector públic podria accedir indirectament a través de l'eina Aracne a Orbis Database, que és una base de dades de pagament. En el cas de l'eina Minerva, que en principi és 100% amb recursos públics d'Hisenda, per què no? Bueno, doncs, suposo que és una nova versió 2.0 d'una cosa que recordo de l'any 2004, que va ser una modificació molt puntual, que afortunadament va durar molt poc, de la llei de contractes de les administracions públiques. Es va modificar un article dient els convenis de col·laboració entre ens públics i entitats privades no es podran fer quan l'objecte del conveni siguin obres, serveis o subministraments, si els imports són superiors als llindars comunitaris. Per sota, feu el que vulgueu. Som així, no és coincidència que Espanya hagi rebut els pals que ha rebut del Tribunal de Justícia de la Unió Europea. Al final, doncs, ara l'eina Minerva només serveix pel Fund Next Generation, perquè si no, doncs, no sé, passaria alguna cosa? Deixo la pregunta en l'aire. Molt bé. Doncs hem arribat pràcticament al final. Jo no sé si voleu comentar alguna cosa més al final? Sí, t'acosto al micro i aprofito per preguntar. Aprofito per preguntar també què us emporteu d'aquesta sessió. Abans de que la companya faci la pregunta, què us emporteu d'aquesta sessió també? El teu nom? Sí, Maria Josep. Sí, perdona, Bruno, és que com que has comentat que en el cas que menteixin en una DACI, nosaltres acabem d'aprovar el pla de mesures antifrau, estem implementant les DACIs pels fons Next Generation i ara volem fer-ho per tots els contractes, perquè és el que diem, no? Només per fons Next Generation tenim un contracte, no? I llavors hem fet tot això i volem aprofitar-ho per fer-ho per tota la licitació. Llavors, si algú menteix en una DACI, quina responsabilitat té la intervenció? Vull dir, al final, o sigui, has dit, aquesta interventora doncs volia creuar dades perquè si li menteixen una... Nosaltres ara fem les DACIs i ara volem implementar-ho en tots els contractes i d'aquesta manera, a veure, el que signa la DACI té una responsabilitat en el cas d'una denúncia. Si nosaltres no tenim els recursos, com deia la meva companya, la Neus abans, doncs perquè no tenim recursos, és a dir, per això fem signar la DACI o I un altre tema, des de l'oficina antifrau, quins serveis d'assessorament oferiu als habilitats? Pregunta en l'aire també. D'acord, perquè de vegades hi ha coses, nosaltres vam licitar fa poc un contracte que no era del Fons Next Generation, que els plecs el va fer la Diputació i van contractar una empresa perquè els hi fes una part. Val? I llavors aquesta empresa, quan nosaltres vam licitar, es va presentar. Val? I ho vam detectar perquè en el projecte hi havia el nom de l'empresa, o sigui, quan vam presentar els plecs estava el nom de l'empresa i després va ser immediat. I clar, moltes vegades tenim dubtes de quin és el procediment que hem de seguir. És a dir, bueno, diverses preguntes i ja està, m'enrotllo. Vale. A veure, la primera, si algú menteix en la DACI, quina responsabilitat té l'interventor? Bueno, primer faré un m'escaquejaré, no? És una mica com aquesta frase, si heu vist la sèrie que està molt bé, Chernobyl, doncs l'enginyer li diu al membre del Politburó, és que estem enfrontant-nos a una cosa que no ha passat mai en aquest planeta. Doncs, bueno, no sé, en el context Minerva, que algú menteixi en la DACI,
acudint al sentit comú, si l'interventor no té mitjans per verificar-ho, doncs responsabilitat de l'interventor, el latinajo de primer de dret, ni possibilia nemo tenetur. ¿Vale? Si tu detectes que en la DACI s'ha mentit perquè el Minerva t'ho diu, en principi, jo diria que hi ha un procediment en la última, el detall no m'ho sé, però sí que està previst que es doni audiència a la persona que està en conflicte d'interessos i, en principi, seguint aquest procediment, fent el que et toca, al final el que no pots és obligar a abstenir-se a un càrrec d'electe o a una persona que està implicada en això, però, en principi, jo, com a mínim, això seria una objecció. No tinc clar, no et sabria contestar ara mateix si seria suspensiu o no, però com a mínim és una objecció. S'ha presentat la DACI dient que no hi havia cap conflicte d'interessos, consultat l'aplicatiu Minerva, s'ha detectat que sí, s'ha posat de manifest, ha seguit el procediment previst a l'ordre ministerial, no sé quina és, i ja està, objecció. Vale? I amb això, com a mínim, la responsabilitat de la intervenció de l'òrgan de control intern està salvada. A partir d'aquí, això com acabarà? Impossible de saber. Quins recursos ofereix l'Oficina Antifrau pels habilitats? A veure, la pregunta és molt àmplia. No tenim un canal general d'assessorament. Vale? En funció de les tipologies de consultes, hi havia una eina que s'ha fet servir molt poc, que era la... com es deia això, la consulta no vinculant, que estava previst des de l'any 2010 a les nostres normes internes, que la idea era que si hi havia algun dubte que tingués que veure amb les funcions pròpies de l'oficina, una qüestió ètica, una qüestió d'integritat, un dubte relacionat amb irregularitats potencialment constitutives de frau o de corrupció, doncs es fes una consulta a l'oficina, l'oficina donava una resposta, aquesta resposta no era vinculant per l'ens que la rebia. El problema és que tal com es va dissenyar en el seu moment, l'any 2009 o 10, era una cosa molt institucional, era des del representant legal de l'ens, per tant era l'alcalde, això que hagi passat la consulta per l'alcalde, doncs era problemàtic, però bueno, quan es va escriure aquesta regulació estàvem inventant la roda, o sigui, estàvem inventant tot de l'oficina perquè no hi havia cap altre referent semblant. El fet és que les consultes no vinculants n'hem tingut molt poques en aquests 10-13 anys pràcticament que funciona l'oficina. Sí que justament per fer una versió molt més eficient, àgil i oberta s'ha creat el servei, que això el Jordi us podrà donar més detalls, del Dialètic. Sí, Dialètic és un servei, però són, diríem, dubtes de caràcter ètic, diríem, no? Quan un té doncs, un dilema que davant de dos principis igualment vàlids a l'ordenament jurídic no saps què decidir, diríem. Hem circumscrit això i aquesta és un servei que està obert a tots els servidors i servidores públiques de Catalunya i que bueno, no només és de consultes, també hi ha formació, càpsules formatives, hi ha informació. Hem delimitat una mica això perquè pugueu fer-ho servir, diríem. No? A vegades, clar, allà no resolem dubtes sobre, jo que sé, sobre temes de recursos humans o no? Altres coses, sinó només sobre temes ètics. Però sí que ja, en aquí sí estem rebent més consultes i la gent està més volcada amb el tema de càpsules autoformatives, de suport, etc. No? Aquest sí que està funcionant millor. No, és un conveni, crec, no ho conec el detall, però crec que és un conveni ampli i també inclou la bústia ètica, però no en la que t'estic dient jo, que és com s'hauria de denominar, sinó la bústia ètica que té l'Ajuntament, que és una bústia també que és canal de denúncies alhora, no? És a dir, té les dues coses i hi ha una col·laboració àmplia entre les dues institucions des de fa anys i que ara el que s'ha fet és renovar el conveni. Sí, sí. Sí. Molt bé, jo crec que estem ja una mica fora de temps, no? Em sap greu perquè hi ha gent que s'està desconnectant. Anem a tancar ja amb el que voldríem que us haguéssiu emportat. Jo no sé si us emporteu alguna cosa interessant d'aquesta sessió, espero que sí, i veiem què és el que nosaltres voldríem que us emportéssiu. Res, aquí hi ha un... Bueno. Sí.
Res, aquí aquesta presentació estarà a disposició a la web de l'escola, suposo, en algun lloc. De tots, nosaltres la deixem aquí. Aquí teniu, des de la perspectiva, diguem, clàssica de prevenció, color aquest groc daurat, diversos documents i eines que poden ser útils des d'aquesta perspectiva de mapa de riscos, anàlisi de riscos preventiva, i aquí teniu on podeu trobar aquest estudi sobre sistemes automatitzats d'alerta en l'àmbit de la contractació pública. I per tant, ja... Bueno, més enllà dels conceptes i les eines, per nosaltres és important que us emporteu aquesta idea de lideratge ètic, consens, compromís i participació, aquest sistema d'integritat que us parlàvem, que estem immersos en un canvi cultural i que això comporta molts canvis de paradigma, alguns els que sobre el paper, diríem, estan en procés, crec que els hem d'accelerar, us hem intentat donar maneres de fer les coses d'una manera més pràctica, he intentat que això fos així. Que generar plans d'integritat és una eina, un motor pel foment de la integritat, no? I per tant, us animem al que deia el Bruno, no? Que no només els feu servir per els fons europeus i els fons Next Generation en concret, i que l'ètica forma part de les decisions públiques, per això nosaltres hem fet aquest servei, hem posat en marxa aquest servei de dialètic, no només per les consultes, sinó perquè creiem que el que volem és fomentar el debat ètic a les organitzacions públiques i que volem posar la ciutadania en l'objectiu últim de la política d'integritat. Hi ha altres coses que us volem dir? Bueno, recapitulant una mica, tot i que ja està tot dit, a aquestes altures històriques, doncs, treure partit de l'automatització és una mica inexcusable. L'era del interventor, interventora, que revisa els expedients en paper, està més que superada, a més és impossible. Avui en dia, l'altre dia en parlaven d'un ajuntament gran on estaven fent de l'ordre de 2.000 menors a l'any. Probablement hi hagi un problema no necessàriament de corrupció, sinó de gestió, 2.000 menors a l'any que tots passen per la taula, bueno, a nivell de comptabilització tots passen per intervenció, i segons com es llegeixi l'informe de la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, que diu que el secretari els ha d'informar tots, doncs tots passen pel secretari, això és un desastre. Per tant, o fem el salt tecnològic o ens trobarem davant d'una absoluta impossibilitat de gestionar això. Les alertes no són una solució estàndard que es compra, s'instal·la i funciona. De fet, és com els tramitadors. Jo vaig viure en un ajuntament l'adquisició d'un producte de Taojedas al PAC, que després era tan complexa de configurar i aplicar a la realitat de l'ajuntament que vam haver de contractar una persona només que perquè aprengués a fer això, perquè l'alternativa era pagar uns imports molt significatius a l'empresa perquè ens ho adaptessin. Per tant, el context ho és tot i en l'àmbit de les alertes també ho és. I el lideratge, doncs, evidentment, ha de vindre dels que coneixen aquest context i saben on s'ha de posar el focus, on s'ha de posar els mecanismes d'estòper, on hi han d'haver les llums vermelles i els dispositius que, de forma més o menys automàtica, doncs, evitin que passem a la reacció contingent, ha passat una desgràcia i ara què fem, sinó que ens quedem en el punt de, ha estat a punt de passar, però ho hem parat a temps. La metodologia, evidentment, és essencial i, evidentment, implementar un sistema d'alertes no és el final del camí, és el principi. A partir d'allà es tracta de que això doni servei, es tracta de, evidentment, dimensionar les necessitats que el fet de tenir un sistema d'alertes comporta. Tenir el sistema d'alertes només per poder adjuntar un llistat de tot el que ha anat malament en l'informe de fiscalització plena posteriori, potser és l'únic cosa possible, però evidentment és la situació més insatisfactòria de totes. Al final, ojos que no ven, corazón que no siente. Espero que això hagi estat profitós per totes i tots vosaltres i res. Moltes gràcies i una salutació també cordial a tots aquells qui us esteu encara connectats des de fora.
Moltes gràcies també a l'Antonio Muñoz, que ha sigut també la persona, i a la Carme Torres, que ens han convidat a venir aquí al vostre seminari. Esperem poder compartir més coses en futurs anys, i que tingueu molta sort i bona feina. Vale? Moltes gràcies.